Començarem la sessió 2 amb dos taules redones. Els idiomes en farem en francès i català, doncs que tothom pugui entrar de nou. Agrair-vos tots la vostra participació. Doncs tinc la sort aquí de tenir tres ponents que molt representatiu i veureu com de les temàtiques de cooperació que vam parlar aquest matí i les temàtiques de programes europeus que tracten del tema de l'aigua i del canvi climàtic, hem vist al llarg del dia d'ahir i aquest matí que el canvi climàtic en el marc de l'àmbit mediterrani és un dels reptes més forts que tenim. S'ha parlat, fins i tot tu mateix, Octavi, de tensions i que pot haver tensions i que el nivell de cooperació pot ajudar a fer que les tensions, o en tot cas, que les problemàtiques conjuntes siguin més àgils de tractar. I avui, en aquesta taula rodona, una de les temàtiques més actual, més important i que segurament en parlarem, el futur serà cada vegada més important, és com es tracta la penúria, la sequera de l'aigua, que és el nostre bé comú a tots, i que en el Mediterrani, més que arreu a Europa, és el repte més fort i més, diria, important que tenim. A la nostra taula redona tinc al meu costat en Octavi Quintana, el director de la Fundació Prima, que ens parlarà justament en la primera part de les preguntes que faré sobre com es tracta en el seu programa la temàtica de l'aigua d'una visió, diria, transversal. A la segona pregunta que us els faré a tots seguidit serà com tracten la temàtica de l'aigua amb la versant nord i sur del Mediterrani, i la tercera més ampla, com tracten la cooperació en aquest marc entre programes o entre polítiques europeus o fins i tot del sur del Mediterrani. Al seu costat tinc la sort de tenir l'Eva García Balaguer, que és encarregada de missió i cap de projecte de l'Observatori Pirinenc del Canvi Climàtic. Per mi és un tema molt especial perquè vaig ser a l'inici d'aquest observatori 14 anys enrere i veig que aquest observatori no solament funciona, però ens comentaràs, té molts projectes en curs, moltes temàtiques que tracta en el marc més global de l'Interreg PUCTEFA, que fa part l'OPCC de la CTP, la Comunitat de Travessers Pirineus, que és l'autoritat de gestió, i ens parlarà justament d'aquests tres punts, el programa, com tracta la idea de l'aigua, com hi ha aquesta sinergia entre projectes com l'OPCC, el programa i la vessant mediterrània, i com tracteu la cooperació amb altres programes, no únicament de cooperació, sinó temàtiques com LIFE, com Horizon Europe. També és la idea de mostrar que Europa, i fins i tot en la mar Mediterrani, hi ha una coordinació, o no, una mica això el tema. I per acabar, en tot cas, farem un tour. Vincent, merci, Arnaud, d'être avec nous. Tu es le coordinateur, tu l'as dit, de l'antenne Ouest Méditerranée du programme InterNexMed, lui aussi un des programmes clés sur la coopération territoriale nord-sud de la Méditerranée, et donc ces trois volets de questions que je vous poserai. Autour de la table, bien sûr, si on voulait être complet, nous avons deux autres programmes qui couvrent la Méditerranée territoriale, que sont Euromed et Sud-Ouest. Nous avons des projets et des programmes européens, je l'ai dit, LIFE, Horizon Europe, qui traitent de la thématique de l'eau. Mais aujourd'hui, on va se centrer sur vos trois visions et on verra après, si on a le temps, un échange avec le public et votre perspective pour l'avenir. Pour commencer, Octavie, à toi, the floor is yours. Votre vision prima sur cette thématique de l'eau et si tu veux nous parler un peu plus du programme. En devant, en català, en français, comme vous voulez. Sí, bon dia a tots. En primer lloc, primer és un programa que té 20 països al voltant del Mediterrani, més Alemanya, que sempre que hi ha diners europeus, Alemanya hi participa, encara que està una mica lluny del Mediterrani. I tots contribueixen, és una iniciativa d'aquests 20 països, tots contribueixen financerament, amb diferents quantitats, però contribueixen tots financerament, només que la comissió iguala els fons dels països. És a dir, que els països, perquè us feu una idea, fem convocatòries de 70 milions cada any i d'aquests 35 venen de la comissió i 35 venen dels països. Tots els projectes han de tenir sempre equips del nord i del sud. En aquest moment, inclús és més important els del sud que els del nord, és necessari
que hi hagin dos equips del sud a tots els projectes i almenys un del nord. I aquest és el mínim. El que passa és que la majoria de projectes són del voltant de 8-10 socis per projecte, per consorci que fa el projecte, i els projectes van des d'un milió i mig fins a 4,5 milions per projecte i duren en general 3 anys. I això, senyorita Pepis, de el que és Prima. Aleshores, Prima, en aquest moment tenim 238 projectes, el qual vol dir que hi ha uns 2.000 equips involucrats que han fet una xarxa que s'acaba quan s'acaba el projecte, les coses com són, però l'avantatge que hem vist és que hi ha moltes newcomers, molt gent nova cada any, aproximadament el 40-50% són gent que no ha participat en programes anteriors, i la participació dels països no europeus és del 38% en socis i del 30% en pressupost, perquè com que els salaris són més baixos, el que tenen, sobretot amb el que financien ells, sempre és menor. Ja està. Ara, aigua. El canvi climàtic, i l'Eva en sap molt més que jo d'això, però el canvi climàtic per mi és, sens dubte, el repte més gran que té la humanitat, no? No el Mediterrani, sinó la humanitat, i el Mediterrani és, després de l'Àrtic, la regió on la temperatura augmenta més ràpidament, un 20% més que la mitja mundial. El canvi climàtic és un canvi produït per l'home i per la societat, i per tant només pot tenir una solució social. No pot, les solucions tecnològiques ajudaran, però ha d'haver-hi un acord social per abordar el canvi climàtic. I això és el que intentem fer des de Prima. El canvi climàtic, la conseqüència, no seria la més important, però molt important, és l'estrès hídric, que en el Mediterrani és molt important. I aquest estrès hídric és en el Mediterrani, el 80% és per l'agricultura. Per tant, si volem resoldre problemes de canvi climàtic amb aigua, hem d'abordar necessàriament quines són les pràctiques agrícoles i com es pot fer una agricultura sostenible en el canvi climàtic. Això és el que estem intentant fer des de Prima. Una de les coses importants que hem vist és que els països que porten i els llocs on tradicionalment porten des de fa segles estrès hídric tenen polítiques d'adaptació de les quals se'n pot aprendre molt. Polítiques ancestrals d'utilització d'aigua que se'n poden aprendre molt. Això és una cosa que per nosaltres és molt important. La segona, i això en diguem, els mecanismes en el sud, la mitigació és molt poca perquè emiteixen relativament poc comparat amb el nord. Les polítiques de mitigació han de ser sobretot del nord. Les d'adaptació, al nord i al sud, però sobretot en el sud, tenen gran experiència en polítiques d'adaptació. Llavors hi ha la incremental, la sistèmica i la transformativa, és igual, no em fico en rotllos tècnics. Però per l'aigua el que vull dir és que, a part de les tècniques ancestrals, l'altra cosa que és fonamental és la governança. I la governança de l'aigua és un problema molt difícil que necessita un debat social sobre els usos de l'aigua en el Mediterrani. El Mediterrani, a part de tenir una agricultura que en aquest moment no és sostenible, perquè consumeix una gran quantitat d'aigua, a més d'això, i per tant s'ha de canviar les formes de fer agricultura, sobretot les formes intensives d'agricultura, perquè de fet nosaltres estem exportant aigua en el nord d'Europa. Amb tota l'exportació de llegums i fruits, etc., estem exportant molta aigua. Si nosaltres que ja tenim un estrès hídric, els donem aigua
en els que en tenen molt de més que nosaltres, el qual és un disbarat. La segona és que nosaltres també els usos d'aigua, un turista gasta entre 7 i 8 vegades més aigua que un resident normal. Som la regió del món que rep més turistes i això implica una pressió sobre els recursos d'aigua enorme. I aquest és una altra cosa que volem abordar. I el tercer punt, i acabo, és que tots els sectors estan relacionats entre si. I, per tant, no es pot abordar el problema de l'aigua si no es tenen en compte tots els sectors. I quan dic tots els sectors, vull dir el sol, vull dir l'energia, vull dir l'alimentació, el que en diguem UEF, que estan relacionats i, per tant, l'abordatge ha de ser nexus, ha de ser multisectorial. És molt més complicat fer-ho, però la realitat és complicada i, per tant, les solucions senzilles mai són solucions. Senzillament no són solucions perquè, o sigui, les solucions unisectorials no són solucions perquè la realitat és complicada. I, per tant, s'han d'abordar solucions complicades, vull dir, multisectorials. I això és així. Prima, el que tenim és, fins ara tenim molts projectes d'aigua, un terç dels nostres projectes d'aquests 230 que us he dit, doncs aproximadament un terç són d'aigua, en molts camps diversos, no entrarem les coses tècniques, però sobretot és en governança d'aigua, usos d'aigua en agricultura, molt de comptabilitat de l'aigua. Si no se sap l'aigua que es fa servir, el water accounting és molt important, perquè és impossible distribuir aigua si no se sap quina és la realitat de l'aigua. I sabeu que l'aigua, sobretot en agricultura, hi ha molta captació il·legal d'aigua. Si no se sap realment el que s'utilitza, és impossible fer qualsevol política. I tot això necessita un debat social. Per complicar-ho una mica més, l'aigua, com sabeu, hi ha molta aigua d'aqüífer i els aqüífers no respecten fronteres, amb la qual cosa hi ha un problema transnacional perquè els aqüífers passen fronteres i, per tant, la regulació i l'utilització d'aquests aqüífers és un problema polític, enorme, social i econòmic de primera envergadura. Acabo aquí. Ja torna, gràcies. En Octavi ens ha fet doncs, un panorama dels reptes de com s'ordona aquesta problemàtica de l'aigua. Tu, Eva, des d'una vista més muntanyenca i transfronterera, però també d'impacte de canvi climàtic sobre un territori, com des de la CTP, la Comissió de Treball dels Pirineus, abordeu aquesta temàtica de l'estrès hídric, de la problemàtica del canvi climàtic i com dins del programa hi ha projectes que poden beneficiar l'interès de tots per trobar solucions. Primer de tot, demanar excuses perquè no sé què passa l'aire aquí, que ja venia una mica tocada, però poder estossego, així que em perdonareu, però s'encomana també a la sala. Primer de tot, bueno, moltíssimes gràcies per convidar-nos a estar aquí i com bé has presentat, jo treballo particularment a l'Observatori Pirinenc de Canvi Climàtic amb una visió transfronterera i de muntanya, però naixem de la Comunitat de Treball dels Pirineus. Segurament molts de vosaltres ja sabeu què és això de la Comunitat de Treball dels Pirineus. És una entitat que fa més de 40 anys que existeix en cooperació. Jo crec que això també és un valor a la taula d'anterior deia, no? Com mantenir aquestes cooperacions, no? Al llarg de les diferents cicles polítics i per sobre una mica de totes les dinàmiques, no? Jo crec que la CTP, bueno, doncs amb això pot ser un referent. I qui són, qui està a la base d'aquesta CTP? És els 7 territoris entorn del Pirineu, de la muntanya del Pirineu, amb una particularitat que hi ha l'estat d'Andorra, però el reste són regions. Això també dona una governança
interessant i diferent, no? Diguem, perquè els nostres grans referents a Europa és els Alps, bueno, doncs és una convenció d'estats i tenen doncs una altra dinàmica. Per tant, aquí ja partim d'una aproximació a la realitat de les regions que ja estan més en contacte amb les necessitats. A partir d'aquí, la CTP passa a gestionar uns fons europeus Interreg, precisament per la seva solidesa, diguem, amb aquesta cooperació, uns fons Espanya, Andorra, França, BOCTEFA, la denominació cursida, no? I que realment tothom ja ho coneix, ja és el tercer o quart programa que hi ha d'aquests fons. Aquest any, aquest programa, precisament 21-27, encara a Europa ha incrementat el nivell de fons que hi ha. Estem amb 227 milions d'euros per poder invertir en el territori i aquests fons, qui els han de demanar agents i han de respondre al que som capaços dins del territori de fer consorcis, diferents agrupacions sobre diferents temàtiques i que ells siguin els demandants, no? I són els demandants de tots aquests projectes. Com dèiem, OPCC és l'observatori, va ser en inici a través d'aquests fons quan es va començar a crear i a tenir una estabilitat, perquè clar, sempre que hi ha un recolzament financer, això és un 65% de finançament, doncs sempre ajuda. L'OPCC va néixer el 2010. Bueno, el canvi climàtic ja era molt important, però no en parlava ningú en el 2010. Vull dir que també té el seu mèrit que en aquell moment ja reconeixés que el tema del canvi climàtic necessitava d'una cooperació fora de les fronteres, no? Transfronterera. Parlem d'un repte mundial a nivell de planeta, però s'ha de resoldre també amb els del costat, perquè si no, no tenim capacitat. Segueixo una mica amb el POCTEFA, per donar quatre pinzellades. Bueno, l'àrea, teniu en compte que el Pirineu té 656 quilòmetres de frontera, no? Uns 255.000 quilòmetres quadrats, i ajunta a l'entorn de 23 milions i mig de persones. O sigui, comença a ser una àrea realment interessant. S'ha fet la primera convocatòria, i la primera convocatòria, bueno, aquesta vegada, el programa va per prioritats polítiques. Una d'elles, com sabeu tots, alineada amb Europa, és l'Europa Verda, i hi ha la prioritat 2, que és protegir i conservar els valors ecològics. A dintre d'aquest protegir i conservar els valors ecològics hi ha diferents elements. Un, precisament, és l'accés a l'aigua. L'altre és el canvi climàtic i els riscos. Precisament la Mediterrània, però en general hi ha tots, en el Pirineu, tema d'incendis, tema d'inundacions, són temes que preocupen realment. O sigui, no és una cosa de futur, és que ja ho tenim a sobre, no? Per tant, aquests dos temes són els que més estan lligats, diguem, al que podria ser també la resposta a la sequera. Hi ha dos altres temes, que són economia circular i protecció dels recursos naturals. En principi diríem no estan lligats, però com bé deies, Octavi, al final hem de tenir una visió molt integral dels temes i treballar sobre les glaceres o sobre les torberes, els llacs del Pirineu, els llacs alpins, també ens donen elements fonamentals per donar respostes a l'adaptació al canvi climàtic. Per tant, bueno, tot una prioritat que ve a ser entorn al 24%, és la prioritat que té més diners de totes les diferents prioritats del POCTEFA, i en aquesta primera convocatòria, que és la primera que podem veure com es respon al territori, no? I com, quines respostes estàs donant, bueno, doncs hi ha, dels 83, hi ha 24 projectes que estan dedicats a aquesta prioritat. Com us deia, dos més directe, altres dos que poden estar relacionats. Això vol dir un 29% dels fons que s'han donat, 30 milions d'euros. Cada projecte ve a tenir un milió i poc, 1.200.000 de mitjana, i els consorcis també estan entorn de 5, 6, 7, cada vegada són més grans. Això és una de les coses que des de la CTP també
s'ha volgut i ho hem viscut a l'Observatori, una mica la dinàmica que s'ha creat en l'Observatori també ha anat servint, no? Que és que cada vegada necessitem una visió més integradora també del territori. I si així està bé les cooperacions més bilaterals, de més proximitat, que pot ser Catalunya, Occitània, Andorra, no? Pues que sempre s'ha donat més aquesta cooperació, que arribin a fer-se projectes una mica més estratègics a nivell del Pirineu, amb aquesta voluntat de que a millor no tothom té els mateixos rols, uns tenen una aportació més de gestió, més científica, o de recolzament científic, però els altres, si bé no poden, a la millor no tenen el mateix nivell de capacitat de relació, sí que poden fer una cosa molt important, que hem après molt a l'Observatori, que és la transferència. Perquè no fem res de fer coses si no aconseguim, o sigui, estem davant d'una emergència, estem davant d'una reacció ràpida i no estem reaccionant. Aleshores, la gent activa és la que ha d'ajudar a que tota aquesta experiència pues, vagi més ràpid. Bueno, ho deixaria aquí. Sí. Gràcies, Eva. Vincent, donc, on est parti de la vision prima avec une vision à la fois thématique innovation sur l'ensemble du bassin. On s'est centré sur la thématique frontalière montagnarde avec le versant méditerranéen et océanique. Toi, depuis le programme NextMed que tu vas nous présenter, comment vous traitez justement ces questions essentielles d'adaptation au changement climatique, mais surtout de sécheresse, de problématiques de gouvernance autour de l'eau, et on verra après sur les synergies entre vous. Merci beaucoup, Xavier. Bon, l'eau ne pourrait pas être absente d'un programme à vocation méditerranéenne, soit de façon implicite, soit de façon explicite. C'est sûr qu'on va retrouver l'eau sur un programme comme le nôtre, il n'y a pas de doute. Alors maintenant, sur le programme actuel, l'eau, elle est là, elle est bien explicite parce que les États qui participent au programme, les États qui font le programme, ont décidé que c'était un des défis stratégiques à aborder. On a 8 défis stratégiques à aborder, plus la gouvernance. Et donc, la sécheresse, l'eau, c'est un de ces 8 défis pour toute la période du programme. Ça, au niveau macro, au niveau stratégie. Ensuite, comment ça se décline au niveau des actuations, au niveau des projets. Alors, tout d'abord, vous dire qu'on a une priorité spécifique pour aborder l'eau. Donc, si quelqu'un dans la salle a un intérêt pour l'eau, la façon la plus simple, c'est la priorité spécifique. Ou on doit cibler, parce que à la fin, avec un budget limité, hein, j'entends les collègues parler de leur budget, je suis jaloux, parce que nous, on a seulement 260 millions pour 15 pays. Donc, vous pouvez imaginer qu'on ne va pas changer, évidemment, les infrastructures en matière d'eau. Mais ce qu'on peut faire, et donc ça, c'est aussi une évaluation de nos pays, ce qu'on peut faire, c'est améliorer la façon dont l'eau est gérée et dont l'eau est accessible aux citoyens. Donc ça, c'est deux objectifs relativement ambitieux, mais qui sont quand même limités par rapport à tout ce qu'on pourrait faire dans le cadre de l'eau. Ensuite, on peut travailler sur l'eau de façon transversale. On a évidemment l'eau et l'énergie, on a l'eau et le tourisme, l'eau et les PME, on a la gouvernance de l'eau, l'innovation et l'eau. Donc vraiment, c'est difficile de ne pas trouver une place pour l'eau dans notre programme. Qu'est-ce que les projets peuvent faire, hein, si vous êtes intéressé? On aura un deuxième appel qui va sortir cette année. Alors les projets, ils peuvent développer de petits pilotes, bien entendu d'envergure, bon, toujours limitée. Ils peuvent exploiter les résultats de la recherche, notamment d'un programme comme Prima qui fait des recherches excellentes et où nous, on peut prendre ces recherches et les exploiter. On peut également sensibiliser. Notre programme fait beaucoup de sensibilisation auprès des jeunes, auprès des publics qui, bon, évidemment, ne reçoivent pas les messages d'habitude. Et on fait beaucoup de formation et beaucoup de capacités également, soit pour les fonctionnaires ou employés du secteur eau, par exemple. Alors, c'est vrai, on a lancé un premier appel dont beaucoup ont participé. D'ailleurs, j'aime toujours venir ici. Je vous remercie, Generalitat de Catalunya, IEMED, parce que c'est l'occasion de revoir des partenaires, et des partenaires, c'est des amis du programme, donc vraiment ça fait plaisir. Ils ont participé il n'y a pas longtemps à notre premier appel, ils attendent des résultats, ça va arriver. Sur l'eau, vous dire qu'on a été un petit peu surpris par recevoir moins de propositions que sur d'autres thématiques, donc ça c'est quelque chose qu'on va devoir analyser, que les États vont devoir analyser et tirer les conclusions. Évidemment, on n'a peut-être pas
beaucoup de projets sur l'eau par rapport à d'autres thématiques, comme la formation, les PME, peut-être qu'ils seront excellents. Donc ça, c'est quelque chose qu'on ne sait pas encore. En fonction de ça, on devra recadrer, recibler, et bien entendu, pour le futur, voir si l'eau est toujours aussi pertinente pour nous. L'eau sera toujours pertinente pour la Méditerranée, ça c'est évident, mais est-ce qu'elle sera pertinente pour un programme comme le nôtre, de coopération avec nos moyens et avec avec le type de partenaire avec lequel on travaille? Bon, ça c'est une autre question qu'on devra voir un petit peu plus tard. Merci. Mais ça tombe bien, ça fait, Octavie, la transition. Est-ce que veiem que per ser eficient, en tot cas tenim un impacte, els programes sobre les temàtiques tan importants com la de l'aigua. Tu parlaves i a mi se'n dius, estem sorpresos perquè no hi ha tants projectes que s'han presentat. Pot ser que l'anàlisi que has fet inicialment dient que la problemàtica de l'aigua no es pot fer sense una visió global, però que és molt complicada perquè justament ella no té frontera, però hi ha moltes tensions. Pot ser que la visió des de prima de cooperació nord-sud pot evitar aquestes tensions o en tot cas facilitar que hi hagi recerca, projectes que permetin justament respondre als reptes. I l'altra cosa és, la pregunta que és dos preguntes en una, és tu des del teu visió de prima, com veuries justament aquesta sinergia, què pot aportar prima a altres programes com resultat, com impacte que podria ser utilitzat per altres col·legues d'altres temàtiques? Les dues bandes, Sí, gràcies. A veure, prima només finança idees. No financem infraestructures, no financem res més que idees. Amb el que sabem és que el talent, igual que els pocavergonyes, estan distribuïts homogèniament a la societat i en les societats precisament que no són d'Europa, els no europeus de tots aquests països se'ls ha de donar mecanismes, instruments perquè el talent pugui emergir. Aquesta és la primera consideració que vull fer sobre que prima no financem ni amb aigua ni amb res que no sigui coneixement i innovació. Precisament per fer emergir el talent que existeix a tots aquests països. Màxim quan la població d'aquests països és molt jove, molt més jove que al nord, i els joves en primer lloc són natius digitals des de molt més fàcil que en els del nord, que són més vells, i la capacitat d'aprendre i desenvolupar de la població jove ens sembla que és fonamental. Dit això, què podem fer de cooperació? El que no podem pretendre és tenir programes que siguin homogenis. El que hem de fer és que els programes nacionals siguin interoperables, poder operar amb diferents programes, no que hi hagi un programa únic, sinó que siguin que els programes nacionals permetin la interoperabilitat. Això, en 6 anys hem vist una gran evolució, al començament era molt difícil i ara cada vegada és més, s'han anat alineant els programes precisament perquè puguin treballar entre ells, la gent pugui treballar entre ells. La segona cosa és que no hi ha cap altra professió en el món, fora dels els pilots i els assafats, que viatgin tant com els investigadors. O sigui, la millor manera d'aprendre és anant a un altre país i veient com funciona i exportar el teu coneixement precisament i la teva manera de fer en llocs diferents. Aquesta interacció és molt important per generar coneixement. I això és l'altra cosa que fem en Prima, que és un programa que el que intenta és que els països treballin entre si, que els sistemes nacionals de recerca treballin conjuntament per abordar problemes com, per exemple, en aquest cas, el de l'aigua, i el de l'aigua tenint en compte aquest concepte de nexus que, insisteixo,
Al començament teníem en el programa Aigua, Agricultura, Alimentació i Nexus. Nexus ha desaparegut perquè tot ha de ser nexus. Per tots els projectes han de ser nexus. És a dir, tots els projectes el que els exigim és que facin un abordatge multisectorial. I això s'ha pres en tots els països que hi participen i això crec que és un pas endavant molt important per intentar no resoldre els problemes, sinó abordar els problemes. Abordar els problemes des d'un punt de vista multisectorial, des d'un punt de vista de diferents disciplines. Per exemple, una altra cosa que nosaltres exigim a tots els programes, és que, a tots els projectes, és que hi hagi sempre experts en ciències socials. Això és estrictament fonamental. Si no, mai podrem abordar els problemes socials que tenen, que té, per exemple, la gestió de l'aigua, que és un problema social enorme i, per tant, tots els projectes han de tenir sempre experts en ciències socials, encara que només sigui per avaluar l'impacte que persegueix el projecte a llarg o mig termini. De moment em quedo aquí perquè si no no deixo parlar. Eva, paraules claus, interconnexió, interoperabilitat, tu parlaves de transferència. Des del teu punt de vista, un projecte clau de, com l'OPCC, com veus justament aquesta paraula que acaba de dir en l'Octavi i com l'has fet teva, en tot cas, en la problemàtica territorial que coneixes i com interactues, sobretot, amb altres tipus de programes? Una mica s'ha dit a la primera taula, però perquè hi hagi interconnexió, que està molt bé, és necessari, aprofitar tots els fons que hi puguin i que siguin complementaris. El primer és tenir una visió clara del que volem fer i del que, amb què volem cooperar. Per tant, hi ha d'haver una estratègia, una fulla de ruta, com vulguis, un pla operatiu. A la CTP hi ha una estratègia on l'acció principal, l'acció 1, perdó, és precisament l'acció climàtica. I a partir d'aquí es desenvolupa tot el que és l'observatori. Al final, l'observatori és una plataforma de relacions, el que manté la cooperació. Aquí deies el tema de les ciències socials. És que hem de treballar el consens, hem de treballar allà on hi ha una via de consens, allà on hi ha una cooperació, i això és molt d'habilitat social dintre d'una automàtica. I per tant, aquí han d'estar, jo estic completament d'acord, a vegades oblidats quan parlem de científics o del recolzament més científic, no? Ens oblidem d'aquesta part. I aquí és essencial perquè això tingui una continuïtat. Llavors, com us deia, el treball que s'ha fet després de 10 anys de cooperar amb l'OPCC ha arribat a establir una estratègia pirinenca de canvi climàtic. I una estratègia amb una visió alineada a 2050, però amb uns objectius claus al 2030, on la participació i les taules de treball són fonamentals, on l'avaluació és contínua, on hi ha uns indicadors, tot això et permet ja posar les bases realment per aconseguir aquesta connexió. I aquesta EPIC, li diem, aquí tenim, si algú té interès, té un enfoc diferent ja. Veníem tradicionalment treballant sobre recursos, no? Treballàvem sobre l'aigua, treballàvem sobre els boscos, treballàvem sobre les glaceres, que per cert, suposo que som tots conscients, no? Que som la serralada que té al sud d'Europa que té les últimes glaceres i que serem aquesta generació els que les veurem desaparèixer i ràpidament, més ràpidament del que ens pensàvem. Bé, això és entre parèntesis. Per tant, hem d'anar a buscar una estratègia que sigui sistèmica, que tingui aquesta orientació. Hem fet aquesta estratègia que sigui amb sistemes, ja passar dels recursos als sistemes, on la governança és la base per mantenir-nos i tota l'evolució climàtica, els anàlisis climàtics,
tant d'impactes com de vulnerabilitats com de futur han d'estar en continu. Si no, és difícil donar elements claus per la decisió. Nosaltres, com deia, som una entitat que al final hi ha les regions, hi ha els ajuntaments que han de prendre les seves decisions i els hem de poder ajudar. I al mig d'aquestes dues grans bases, el que hi ha són sistemes, el sistema com fer els espais naturals més resilients, perquè els espais naturals són els que ens donen els recursos. Per tant, si no som capaços de mantenir i consolidar el valor ecosistèmic, difícilment ens mantindrem com a espècie, els humans. I les muntanyes en aquest aspecte són claus. No? Què es passa a l'economia de muntanya adaptativa? I aquí hi barregem, clar, l'aigua és fonamental per això, però també la gestió del paisatge que fem. Ja no només hem de parlar de quina disponibilitat hi ha d'aigua, perquè, per cert, que les fonts no està tan estudiada i s'ha de veure què està passant en a les parts altes dels cursos fluvials de muntanya. No? Ja no és això, és com podem fer canvis en el paisatge perquè generem aquesta aigua, aquesta humitat que ens està canviant, aquesta evapotranspiració que tenim accelerada per la temperatura, que ens ajudarà també a defendre'ns dels avents extrems, dels incendis, dels això. Aleshores, és per altra banda, diem, no hi ha projectes concrets d'aigua, però clar, el futur és ja buscar com som capaços de generar, mantenir aquesta aigua i ajudar als diferents sectors, com he dit, tant al territori, tant a la població, les onades de calor, com tot això, el factor aigua és clau. Com som capaços, a través de solucions basades en la natura, potenciar els serveis ecosistèmics, d'anar resolvent aquestes coses. Per tant, bé, no hi ha projectes també dintre de la prioritat que hem vist concrets de l'aigua, però que sí que es troben a dintre de tots aquests àmbits. Per tant, jo no seria tan negativa. Poder, és que la necessitat, hem enfocat millor la necessitat. Justement, pourtant, Vincent, on a entendu la problématique d'adaptation sociale. Octavia a parlé aussi de la jeunesse, c'est-à-dire que la problématique aussi de former, de sensibiliser. NextMed, tu l'as dit, pas de projet de l'eau concret, ou en tout cas peu par rapport à la problématique. Mais est-ce que ça peut être, à travers la vision nord-sud de la Méditerranée, est-ce que le programme peut aider justement à plus sensibiliser, à plus impliquer et peut-être se nourrir de ça pour résoudre ce problème de l'eau? Tout d'abord, c'est vrai que on a pas énormément, mais bon, on attend de voir, on est en train de commencer l'évaluation, on attend de voir, on aura peut-être d'excellents projets, donc c'est pas uniquement une question de quantité, donc ça, ça reste à voir. La coopération, pour nous, c'est tout. On a un programme de coopération, c'est notre outil numéro un, c'est notre outil principal. Elle est importante dans tous les défis qu'on aborde, et elle est importante dans l'eau comme elle est importante dans les autres. Ça, à ce niveau-là, on ne peut pas vraiment faire une énorme différence. Je crois que c'était Gemma qui a dit ce matin, qui a posé une des questions ce matin en disant « Est-ce que le Sud est prêt pour la coopération ?» Alors moi, je vous dis, ils sont plus que prêts. Pourquoi? Bon, cette année, pour notre premier appel, on a réalisé une campagne d'information dans les 15 pays. Qu'est-ce qu'on a trouvé dans les 15 pays, y compris les nouveaux venus comme l'Algérie, comme la Turquie? On a trouvé salle comble avec 200, 300 personnes qui étaient là pour nous écouter. Ils n'étaient pas là pour nous écouter parce qu'il y a beaucoup d'argent, parce qu'on n'a pas beaucoup d'argent, frère. Ils n'étaient pas là non plus parce qu'on est le programme le plus prestigieux. On n'est pas non plus le programme le plus facile. Je crois que la légende, les gens la connaissent. Malgré tout ça, on fait ça le comble. Malgré tout ça, il y a une attente gigantesque. Il y a 631 projets qui ont été déposés avec des centaines de partenaires de tous les pays du Sud. Donc ça veut dire que vraiment, il y a une attente énorme de la part de la Rive-Sud. Et ils sont prêts, évidemment, pour coopérer. Et ils ont envie de coopérer. Et je dirais surtout au niveau local. On a parlé précédemment des différents niveaux, hein, étatiques, régionales, locales. Nous, ça fait longtemps qu'on s'est rendu compte que la coopération, notre coopération, elle marche bien si on se centre sur le niveau qu'on peut aborder, c'est le niveau plus local.
là on peut produire de bons résultats. Je voudrais également dire que ce soit sur l'eau ou sur un autre thème, c'est vrai que sur cette question-là, j'ai difficile à cibler sur l'eau, mais à la fin, ce que je dis est valable pour tous les défis. La coopération, c'est notre outil, mais c'est également la façon avec laquelle on définit le futur. Parce que les projets, ils sont présentés en coopération depuis le début, puisqu'ils sont rédigés en coopération nord-sud. Ils sont mis en œuvre en coopération nord-sud. Donc c'est absolument en coopération. S'ils fonctionnent, s'ils atteignent des résultats, soit tangibles ou intangibles, ça veut dire que pour la définition du futur, on va probablement reprendre ces résultats pour les nouveaux programmes. S'ils n'ont pas fonctionné, non. Donc ça veut dire que c'est un outil, mais c'est également comme ça qu'on prépare le futur. Bon, c'est clair que, ensuite, il y a les choses évidentes que tout le monde peut dire. La coopération sur l'eau, c'est important parce que c'est un outil pour apprendre l'un de l'autre. Et nous, on insiste beaucoup sur, dans coopération, il y a co, et on ne fait pas de l'unilatéral sur le NextMed. Comme l'a dit, et c'est très important, souligné ce matin Octavie, c'est important que le Sud participe également avec sa contribution pour qu'il y ait ce qu'on appelle en anglais empowerment, non ? Empowerment de toutes les parties. Et donc, on pense à cette coopération bilatérale, sur le transnational, mais bilatérale, où chacun apporte. Et donc, on pense également que le Sud a quelque chose à apporter au Nord, et c'est rétroactif. Que dire du pouvoir de la coopération sur l'eau ? Il est énorme, c'est sûr. Merci Vincent. Et justement, on va faire le dernier tour de parole avant de vous la laisser aussi à la salle. Octavie, ara que hem fet un panorama, una mica la visió de cada un dels programes i com podeu impactar, des de prima estem ara al 2024, i enhorabona, heu tingut una pròrroga del vostre programa de 2 anys més, però ja estem parlant del futur, Vincent acaba de dir. Hem de començar a vendre a la nova comissió, als nous parlamentaris, que el Mediterrani, Europa sense el Mediterrani, s'ha parlat ahir, no pot existir perquè és intrínsecament lligada amb el futur d'Europa. Des del programa, des de la teva visió, l'experiència que teniu al Mediterrani, quins missatges, quin valor afegit podeu aportar perquè la comissió prengui en compte l'interoperabilitat de la qual parlaves, l'interconnexió i que es faci cas, perquè hi ha un debat sobre l'interès de continuar a cooperar, hi ha un debats, dubtes, doncs penso que els missatges que portem avui les hem de portar cada vegada més fort a una comissió que està justament preparant el futur i uns quants posant en dubtes les polítiques que van portar la passada comissió. Què seria per tu una mica els missatges, reptes, i per respondre a aquestes temàtiques? A veure, clarament, la Unió Europea ha de posar molta més atenció, donar molta més prioritat al Mediterrani. Per què? En primer lloc, per canvi climàtic. El canvi climàtic està anant cap al nord, està migrant cap al nord, i si hi ha un lloc on es pot experimentar polítiques de tot tipus que serveixen per adaptació, és precisament allà on el canvi climàtic és més agut dintre de l'entorn europeu. Per tant, el que serveixi avui en el Mediterrani servirà demà quan el canvi climàtic migri més al nord. Per tant, ha de ser una prioritat per la Unió Europea, encara que només sigui per propi interès de polítiques d'adaptació. No parlo de mitigació, parlo d'adaptació. Segon lloc, ha vingut hi ha un nou Parlament Europeu que el que sabem és que hi ha un tema central del nou Parlament Europeu que pot fer descarrilar moltes de les polítiques que teníem fins ara, que és bàsicament la migració. El fenomen migratori està amb molts d'aquests partits d'extrema dreta que han entrat o que tenen més presència en el Parlament Europeu, i el problema de la migració s'ha d'abordar, tindrà un gran impacte en les polítiques precisament de la Unió
en la propera legislatura. I necessitem que hi hagi un debat polític sobre els avantatges i els inconvenients de la immigració. Fins ara jo no n'he sentit cap, tot és negatiu. Jugant amb emocions les més rastreres que tenim els éssers humans, però amb dates i de futur hi ha poc. I jo crec que hem de situar nosaltres, precisament que estem en el Mediterrani i que coneixem molt bé, molt millor que més al nord, l'origen d'aquest fenomen migratori, hem d'exposar el nostre coneixement en aliança precisament amb aquests països que són emissors de migrants. Jo crec que això és estrictament fonamental en la pròxima legislatura. I finalment, jo diria les polítiques de transició ecològica. És completament absurd que per un càlcul de molt curt termini, sobretot en la política agrícola comú, hi hagi en aquest moment una resistència molt gran a la transició ecològica que necessitem, o sigui, la descarbonització de l'economia de la societat. I aquest serà l'altre cavall de batalla després de la migració, i no tan important, però ho serà, perquè pot debilitar les polítiques de transició ecològica. Jo crec que aquest és un perill gran i que nosaltres que estem treballant precisament amb això, amb canvi climàtic, perquè tot el que fem nosaltres és canvi climàtic amb aigua, agricultura i menjar sobretot, però és canvi climàtic, hem d'aportar el nostre coneixement perquè en tenim molt més de canvi climàtic i molt més de la necessitat d'una transició ecològica que països que estan més al nord. Per aquestes tres raons jo crec que definiran la pròxima legislatura i és allà on nosaltres que treballem en el Mediterrani, amb altres organitzacions, jo no dic que el nostre programa és una gota d'aigua en l'oceà, però en cooperació amb els altres programes, amb NextMed, amb SIAM, amb ICARDA, amb els FAO, etc., hem de donar aquest, o situar aquestes prioritats en aquest nou legislatura i en aquest nou context polític que certament tenim a Europa. Gràcies. Parlant de nou context polític, nou context europeu, es parla molt de que la ciutadania s'implica o en tot cas sigui implicada o al tanto de lo que es fa des d'Europa. I la crítica que es fa a tots els programes, que són pocs els que n'aprofiten, tot i que hi ha molts nous vinguts, però els ciutadans no ho veuen. No? Des del poc temps fa hi ha hagut aquesta voluntat de ser més proper als territoris, amb una voluntat de promoure el que es diuen les àrees funcionals. Si els pots explicar una mica com el missatge també, perquè és un pilot, perquè la Comissió Europea entengui que els programes també són propis del territori, hi ha d'haver una visió global, però com diuen, sin global però act local. Doncs com des de l'OPCC i el POCTEFA, quin missatge faria o quina experiència teniu ara mateix aquesta zona funcional i com es podria ser un dels elements per ser més adequat als reptes i a la participació de la ciutadania? Bé, des del POCTEFA s'han utilitzat diferents instruments innovadors que permetia el nou reglament d'Interreg. I un era aquest, les àrees funcionals. Les àrees funcionals el que fan és això, baixar a un nivell de més de proximitat, podem projectes més petits, poder amb prioritats més detallades, no, tancant una mica el ventall de possibilitats, però sí fent mobilitzar, l'objectiu final és mobilitzar els actors més localment o comarcalment. Jo crec que és una experiència que està naixent ara, ja totes les àrees funcionals tenen la seva estratègia pròpia, han fet les seves prioritats, ja han sortit les primeres convocatòries, s'ha d'anar veient
com també es dinamitza des d'aquestes àrees funcionals que els actors responguin a aquests nous recursos i que són diferents. No? Amb això, l'Observatori Pirineu del Canvi Climàtic i amb aquesta estratègia de continuïtat també, d'evitar que es facin els treballs només per un projecte que dura 2, 3 anys, màxim 4, nosaltres hem apostat pel desenvolupament d'aquesta estratègia que us explicava l'EPIC, amb un tipus de projectes que es diuen estratègics, que això pot ser també un exemple a repetir també a altres fons, no? Projectes estratègics que tenen aquesta categoria que són de 8 anys. Nosaltres tenim, gràcies a aquest, hem fet aquesta primera estratègia, que ha sigut la primera de canvi climàtic en muntanya europea, així sistèmica, així integrada, aquestes paraules que es diuen, però que s'han d'escriure i s'han de veure com s'interconnecten. Bueno, doncs això que ho hem pogut fer a nivell de Pirineu ha tingut aquesta gratificació, diguem, que és 8 anys de treball de cooperació entre 54 entitats. 8 anys. Ja és, sembla tot una vida, quasi bé, no? Però bueno, jo crec que és cap a on hem de tirar, no? Aquells projectes que siguin estratègics i que es mantinguin aquesta dinàmica. I les àrees funcionals, doncs això, amb petites intervencions més locals que complementin aquestes estratègies més globals. Aquest seria l'ideal. El LIFE integrat, aquest que tenim nosaltres, també té una eina nova que es diu finançament en cascada. Els Horizon també en tenen alguns. És un nou instrument que és interessant. Que és dir, bueno, nosaltres, en el cas de l'OPCC i de l'EPIC, traurem una convocatòria, 200.000 euros, no és gaire, petits projectes, màxim 20.000 euros, justament per complementar aquells casos demostratius que tenim i que necessitem, sobretot són temes, seran més orientats a temes de divulgació, capacitació, acompanyament, que és fonamental. O sigui, no podem fer la transformació si no hi ha un bon acompanyament. I per altra banda, quan parles de política europea, home, és una mica trist, però l'adaptació la farem sí o sí. Això suposo que tothom ho té clar. Únic, la farem més traumàticament o la farem més controladament. El que estem intentant és fer-ho més controladament. Però bueno, el temps també s'acaba i és complicat. Per tant, la cooperació, el trobar les línies de treball comunes, la trobar sinergies entre fons que són més científics. Nosaltres com a plataforma, l'Observatori és la plataforma on es troben l'àmbit científic, l'àmbit de la gestió i l'àmbit socioeconòmic i la ciutadania. I ens falta, clar, al treballar aquesta escala més pirenaica, com arribem al terreny. I al terreny hi arribem a través d'aquest gran projecte que us explicava, Pirinès for Clima, a través de més de 34 accions demostratives, que són puntuals, sí, però ja tenen una àrea, que on es troben tots els diferents científics integrats, els fem treballar junts amb unes necessitats del territori i amb una resposta. I nosaltres, a partir d'allà, del control i de l'avaluació de que aquella adaptació és possible i és interessant, a partir d'això, la transferència que ja ha sortit. Ja passem no només a capitalitzar, sinó a recolzar aquesta posada en marxa i continuada en marxa d'un model que s'ha de transformar, vulguem o no vulguem. Merci, Eva. Vincent, donc les défis. La Commission s'installe, l'Union européenne, nouvelle vision politique avec les dangers et les thématiques dont a parlé Octave, avec les problématiques aussi de l'impact de ces programmes. Toi, ta vision depuis NextMed, voilà, sur l'avenir, quel message passer, quelle priorité tu vois pour répondre à tous ces défis, dont celui du climat et de l'eau. Merci. Bon, c'est une question extrêmement importante et difficile à répondre parce que c'est complexe, évidemment. Bon, nous, d'ailleurs, des collègues du programme sont actuellement à Bruxelles et sont là pour défendre, évidemment, Interreg, pour non seulement notre programme, mais Interreg ces jours-ci à Bruxelles. Et bon, difficile de croire plus en la coopération entre les régions que ce que nous on fait. J'ai dit avant, c'est vrai que j'ai souvent recours à l'illustration d'Erasmus, mais c'est parce que vraiment j'y crois. Je crois que c'est assez similaire. Si les organisations européennes et méditerranéennes se connaissent, travaillent ensemble, échangent,
un Jordanien avec un Portugais, par exemple, c'est grâce à l'existence de programmes. Sinon, probablement, en dehors de quelques contacts économiques privés, il y aurait pas grand-chose, évidemment. Après, on a le thème des synergies. C'est vrai qu'on doit démontrer à la Commission, parce que ça, c'est une critique qu'on nous fait beaucoup, et vous avez raison, enfin, ceux qui nous critiquent dans ce sens-là. Il y a beaucoup d'actions qui partent un petit peu dans tous les sens, et nous, on doit reconnaître et assumer également nos erreurs. C'est vrai que souvent, on a été dépassé par le quotidien. Je suis sûr que pour d'autres programmes, c'est pareil. Et donc, on manquait de cette vision, de cette pause stratégique pour se demander ce que faisaient les autres et de voir si on était bien aligné avec eux. Ça, c'était une erreur qu'on faisait habituellement. Avec le temps, heureusement, on a appris. Maintenant, je crois qu'on est beaucoup plus en synergie tous les uns avec les autres. Alors, concrètement, sur un programme comme le nôtre, on a des synergies à tous les niveaux. Au niveau macro, au niveau programme, dans le programme même, l'importance des synergies, toutes les synergies importantes sont listées, dont Prima, bien entendu, l'Union pour la Méditerranée. Et ensuite, dans les projets, on exige, hein, vous le savez, ceux qui avaient présenté des projets maintenant, on vous exige de nous informer, de nous dire non seulement qu'il va y avoir des synergies, mais quelles sont ces synergies concrètes avec ces autres initiatives. Et on donne une importance mathématique assez grande. Hein. Concrètement, je peux vous dire, c'est 8 points sur 100 sur les synergies. Alors 8, c'est pas énorme, mais il y a beaucoup de choses à évaluer sur un projet. Donc finalement, 8 points pour les synergies, c'est beaucoup. Ensuite, quand les projets démarrent, on vérifie qu'effectivement, ces synergies, elles sont réelles. Il ne faut pas que ce soit uniquement de la théorie. Au niveau entre les programmes, on fait beaucoup de choses également. Grâce à l'Union pour la Méditerranée, on va participer pour la troisième fois cette année avec Prima et avec d'autres initiatives, Medwaves qui est dans la salle et beaucoup d'autres, à la COP où on présente, enfin, l'Union pour la Méditerranée coordonne un pavillon méditerranéen. Alors ça, c'est pas n'importe quoi, c'est important justement pour porter la parole de la Méditerranée. Donc on a dit c'est important que la Méditerranée s'affirme et que l'Europe se rende compte que la Méditerranée est importante en termes de climat. Il n'y a pas de meilleur endroit pour faire ça qu'en ayant un pavillon global à la COP où la voix de la Méditerranée commune est portée ensemble, nos défis. Et ce que la Méditerranée fait bien, on est capable de l'exporter et de le multiplier vers d'autres programmes. Donc, niveau synergie, on a assumé, on a compris maintenant, on doit faire comprendre maintenant à la Commission européenne qu'effectivement elles existent. Bon, vous connaissez, je suis très enthousiaste sur Interag, mes collègues aussi, vous également. Donc, je crois que tous ensemble, programme et projet, région, on a l'obligation, et c'est maintenant que ça se joue, c'est vrai, parce que d'ici quelques mois, ce sera trop tard, on a l'obligation, chaque fois qu'on en a l'opportunité, de rappeler à la Commission, DG Région ou autre, que Interag, c'est singulier, c'est unique, et que vraiment, cette initiative doit perdurer. Merci. Il nous reste 5 minutes. Je propose, si les organisateurs, on peut échanger une ou deux questions avec la salle. On a la chance d'avoir 3 ponens de qualité qui nous permettront aussi d'avoir une vision transversale. Est-ce qu'il y a des personnes qui se lancent à intervenir ou faire écho aux paroles de Vincent, d'Octave et d'Eva? Je crois qu'il y a un micro par là. Personne se lance? Sinon, ça sera là. On fera chacun le mot de... Oui. On a une question là. Est-ce qu'il y a le micro? Al micro, s'il vous plaît. Par devant la droite. Si vous pouvez vous présenter et si c'est une pregunta ou une intervention. Devant. Merci. Soc la Maria Caldera del Centre Tecnològic PETO. Més que una pregunta, també era una reflexió que ara el programa Interreg inclús ha fet una enquesta, no? Com ens plantegem a nivell de futur. I jo crec que és molt interessant el que heu dit i a nivell de sinergies entre projectes ho estem aconseguint i s'està incentivant molt per això, inclús a nivell de programes, com heu comentat que no han de ser el mateix programa, però sí que hi ha d'haver sinergies, però també destacar i vetllar i anar com advocant perquè hi hagi sinergies entre els DIGIs, és a dir, iniciatives i programes que vinguin financiats per diferents DIGIs, no? O sigui que DigiRijo, DigiRTD, el Joint Research Center poguessin fer una iniciativa
prioritària enmarca a un common ground com podria ser avui l'aigua subterrània, no? I només una mica aquesta reflexió de que ja hi ha exemples com per exemple el Rural Toolkit, que em sembla que són, sí, va enfocat a rural areas i són una iniciativa cross-cutting among DGs, i una mica això també, no sé què en pensàveu, però una mica reflexió conjunta de que si hi ha a nivell de dalt també per break these silos, entenem tots que hem de ser teòrics i compartimentalitzar les coses, però també fer iniciatives així transversals seria interessant, jo crec. Sí, estic totalment d'acord. A més, nosaltres hem de mostrar l'exemple, però la Comissió Europea també ho ha de fer. Ho fa en altres llocs, com l'I3, si coneixeu, que és un fons de la DG Regio, però que fan cascade funding en innovació, doncs és un exemple, però són pocs aquests exemples, tot i que Horizon Europe també té una visió transversal amb Mission Clima, Mission Agricultura, però sí que totalment d'acord. Eva, a la teva experiència. Hi ha una missió, precisament, el tema de les missions jo crec que va per aquí, intentant que sí, ja tenen molta feina per fer també, a tots els nivells, però amb la missió adaptació sí que s'estan definint prioritats i que tots els fons van a alimentar aquesta missió adaptació, no? I, per exemple, el tema del sol, que ha sigut un dels grans oblidats, parlem molt de l'aigua, parlem molt de l'aire, però bueno, si no tenim en compte el sol, doncs, anem molt malament. I per tant, des d'aquí sí que se li ha donat un impuls dintre la missió d'adaptació. I de fet, nosaltres també a PocTefa estem treballant amb un projecte SolPIR, pues una mica lligat a, i hem creat l'Aliança del Pirineu per la protecció dels sòls, on hi ha moltes entitats al Pirineu que estaven treballant amb aquest tema, però estaven completament desconnectades i no hi havia informació, no? Llavors, bueno, per començar a treballar, serveixen aquestes coses, adaptació, missió d'adaptació. Van sortint... hi ha bastanta tendència a temes de ciutat, per exemple, dintre la missió d'adaptació. Temes del mar, també, no hem parlat dels mars, el mar també, l'àrea del Pirineu acaba amb els oceans. La muntanya queda encara una mica relegada i ja per acabar la puntualització, nosaltres també ara fa poc amb el govern d'Andorra hem estat a Nacions Unides a la preparació de la COP a Bonn, precisament amb un diàleg d'experts de muntanya perquè el tema de la muntanya quedi més reflectit a la pròxima COP i en els informes de l'IPCC. Una altra última pregunta, sí senyor. Je crois en français. La gestion de l'eau, c'est une question très diversifiée. Est-ce qu'il n'est pas le temps de réfléchir d'une façon sectorielle, c'est-à-dire de parler de l'utilisation de l'eau chez les ménagers, de parler au niveau du secteur industriel, de l'irrigation et autres, au lieu de parler d'une façon générale, d'aller i focalitzar sur certains secteurs directement. Merci. Octavi, potser perquè ha parlat de l'agricultura, sí. Tu has parlat d'agricultura, donc la vision sectorielle aussi pour être impactant. Évidemment, il y a une vision sectorielle de l'eau, donc les différents secteurs qui utilisent l'eau, mais le numéro un, sans doute, dans la Méditerranée, c'est 80%, c'est pour l'agriculture, donc c'est là priorité et faire une agriculture qui soit durable. Et ça, c'est très compliqué parce qu'on doit changer mais radicalement la façon dont on fait l'agriculture dans la Méditerranée. Ça, c'est le premier volet. Mais j'ai parlé avant du tourisme et le tourisme, c'est dévastateur. Hein. Je veux dire, la quantité d'eau qu'on a besoin pour le tourisme, pour une région qui reçoit 350 millions de touristes par an. Ce n'est pas rien, je veux dire, c'est une pression énorme sur les besoins d'eau. Et finalement, tout ce qui est dans d'autres, les besoins industriels et surtout urbains. L'urbain, à peu près, on a des solutions. Et le non-conventional water, c'est, et ici on l'a vu, donc en ville, ici à Barcelone, il y a une sécheresse très sévère
pendant les trois dernières années et on n'a pas eu de restrictions importantes en ville. Donc, on a des solutions pour l'eau urbaine, surtout parce qu'il y a beaucoup plus de ressources, parce qu'on la paye. Et il y a des grosses boîtes qui s'occupent de gérer ça. Tandis que pour l'agriculture, c'est beaucoup plus difficile, surtout parce que souvent on considère que l'eau, ça ne coûte rien. Et l'eau la plus chère, c'est celle qui n'existe pas. Donc et ça, c'est une pression très compliquée. Et c'est pourquoi le débat social sur l'eau, et je veux dire multisectoriel, est nécessaire. Parce que c'est un débat social. Il n'y a pas de solution sectorielle, même s'il y a des approches sectorielles, mais finalement, les solutions seront toujours complexes parce que la réalité est complexe aussi. Vincent, puis le dernier mot pour chacun d'entre vous, une petite phrase de conclusion et pour rester dans les très temps. Rapidement, non, pour le collègue, j'ai cru comprendre ce matin que vous étiez algérien, donc bienvenue sur le programme, j'espère que vous pourrez y participer. Non, pas algérien? Ah, excusez-moi. Mais je crois que quelqu'un avait pris la parole, je me suis trompé de personne, excusez-moi. Bon, peu importe, c'est vrai que bon, le Maroc ne fait pas partie du programme pour l'instant, mais espérant que ce soit le cas dans le futur. Ce que je voulais dire, c'est que sur notre programme, on a fait l'inverse, mais parce que la logique s'est imposée. Par le passé, on avait l'eau uniquement sur l'agriculture, et on s'est rendu compte qu'on avait toujours le même projet, en fait, présenté par des personnes différentes, mais le même projet. Donc on s'est dit, on doit ouvrir. Maintenant, on a l'agriculture, on a l'industrie, et on a effectivement les ménages. Mais ce que je veux dire également, c'est que les programmes, ce sont les projets qui les font. Donc si maintenant, dans nos appels, on a une avalanche de projets sur l'eau et le tourisme, par exemple, on comprendra et on saura que pour le prochain appel et le prochain programme, on devra mettre le tourisme et l'eau. Donc c'est vraiment ça le message, ce sont les projets et les porteurs qui préparent le futur. Excusez-moi pour la confusion. Voilà, un des messages, donc c'est les projets qui font le futur des programmes. Eva, s'il y avait un message de fin? Tout le changement climatique va changer les cycles hydrologiques. Et c'est important aussi la réflexion du moment où on fait cet usage. Parce que le tourisme, peut-être on n'a pas la tête, mais il nous faut l'eau justement dans une période, en été, que justement c'est la moins de la disponibilité. Alors là, il faut faire des feuilles de route de transformation adaptées évidemment à chaque secteur. Nous, on va travailler avec ce projet de 8 ans, des feuilles de route, par exemple, les stations de neige. Évidemment, il y a moins de neige. Ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas de l'eau, mais il n'y a pas de neige. Alors, comment transformer ces stations en stations vraiment de montagne avec une utilisation des ressources du sol, de l'air, tout en équilibre. Voilà, c'est des grands défis qu'on a. Mais pour discuter tout ça, il nous faut toujours cette vision complète, intégrale et des débats interdisciplinaires. Moi, je suis d'accord tout à fait avec Octavie. Et pourtant, le suivi de ce qui se passe à long terme, c'est imprescindible. Il faut des projets qui continuent à faire ça, des recherches qui continuent à ça, mais aussi qui transforment toutes ces données en des indicateurs et de données utilisables pour les différents secteurs. Et là, il faut faire attention de comment offrir d'une façon ouverte à tout le monde, mais des données traitées, analysées, qui soient vraiment utiles. Et les cas démonstratifs, pour moi, c'est la clé pour accélérer l'action après la transformation. Et je finis avec besoin de capacité, de faire une capacitation. On est vraiment dans une transformation. Malheureusement, les études, les universités, et tout le monde a la tendance. C'est difficile de changer rapidement notre curriculum. Tout est, on doit apprendre très vite. Pourtant, tous ces projets, toutes ces initiatives doivent être accompagnées, comme le collègue a dit, d'un programme de formation
divulgació, vulgarització, mais pas seulement d'informació, c'est vraiment les clés pour la transformation. Octavi, dernier message. L'últim que voldria dir és, per concluir de tot el que hem parlat abans, és, en primer lloc, l'aigua és prioritat molt important en el context de canvi climàtic al Mediterrà, és prioritat número 1 i necessita un debat social multisectorial, perquè si no no ens en sortirem mai més. La segona cosa és que hem de fer molta atenció al que passarà amb aquesta nova legislatura de la Unió Europea, perquè el Mediterrani sigui prioritari, precisament perquè les polítiques d'adaptació que funcionen aquí puguin ser utilitzades amb èxit, i tenint en compte el fenomen que he parlat abans de la migració, de la qual nosaltres en el Mediterrani sabem molt més que altres països que estan menys exposats, i que per tant hem de situar aquest problema amb un discurs que sigui completament diferent que el d'excitar les baixes pressions del personal. O sigui, hem de canviar radicalment el discurs de la migració, i a mi m'agradaria que hi haguessin polítics i programes que parlessin de l'immigració, de la migració, del fenomen migratori, d'una manera completament diferent del que s'ha fet fins ara. Merci, je crois qu'on peut les applaudir. Veig que la gent vol parlar, no? Ara parlàvem amb l'ambaixador Senen Florença de la importància de les xarxes formals, informals i interpersonals quan parlem de la Mediterrània, no? I que per tant actes com aquest és molt important escoltar els ponents, totes les coses superinteressants que ens han de dir, però també és molt important fer, no?, això que estàvem fent ara entre taules i el que continuarem fent després a l'hora de dinar, que suposo que hi ha gana. Bueno, moltes gràcies a tothom. Espero que ningú hagi mort per congelació encara, jo estic a punt, però intentaré acabar la taula sense morir en aquesta temperatura antàrtica que tenim. Seguim amb el tema de la sequera, aquest tema tan important que ens ocupa la nostra actualitat, i tenim una taula de la qual jo estic molt orgullosa, perquè hem parlat molt de la cooperació entre països, la cooperació entre regions, de la importància de ficar les ciències socials en tots els projectes, com ens deia l'Octavi, no? I a mi m'agradaria presentar-vos al panell i també presentar-vos una mica el seu background, perquè són persones que tenen backgrounds molt diferents, i crec que això també és molt important, no? Les diferents skills a dins de projectes, perquè pugui haver aquesta interdisciplinarietat que és la que necessitem a l'hora d'abordar els reptes i proposar solucions que puguin ser efectives i eficients. Bueno, primer em presento jo sóc l'Alicia Pérez Porro, per aquells que no em conegueu, i sóc la coordinadora científica del CREAF, que és un centre d'investigació en ecologia del canvi climàtic i la biodiversitat aquí a Barcelona. I començo, se m'han desordenat, però començo per la Maria. La Maria Garcias, que és la secretària executiva en funcions de la Comissió Intermediterrània de la Conferència de Regions Perifèriques Marítimes. I formant part de la comissió, la Maria contribueix als esforços generals per defensar els interessos de les regions mediterrànies, incloses les regions insulars, en les polítiques claus de la Unió Europea, i per incorporar el concepte territorial i el paper de les autoritats regionals a l'agenda euromediterrània.
Després aquí a la meva esquerra tinc l'Alessandro Miraglia, que és l'equip cap de l'equip de xarxes i associacions i comunicació de Medwaves i el Centre Regional d'Activitats per la Producció i el Consum Sostenible de PNUMEPAM. Bueno, l'Alessandro té 18 anys d'experiència en el desenvolupament sostenible i té una sòlida experiència en estratègies d'advocacia i capitalització i se centra en integrar l'economia circular a la Mediterrània mitjançant la creació de xarxes, de les quals ara parlàvem, i l'edificació d'ecosistemes locals. Llavors tenim el Xavier Amores, que és el director de la Catalan Water Partnership, que és enginyer industrial i doctor en empresa i president del Consell per l'ús sostenible de l'aigua a Catalunya. També és professor associat a la Universitat de Girona i EADA Business School. Després tenim el Ramon Torra, que és gerent de l'àrea metropolitana de Barcelona, que és arquitecte de formació i professor en cursos de màsters i postgraus de la UPC i EAPC. Fa conferències amb temes relacionats amb l'urbanisme i amb l'arquitectura a diferents països, ha escrit articles per diferents mitjans especialitzats, llibres sobre espais públics i ha estat redactor del Pla Territorial Metropolità de Barcelona. I per últim tenim a la Mercè Boy, que és la coordinadora del grup de governança per la sostenibilitat del BETA. Ella és llicenciada en Ciències Ambientals, té un màster en Ciència i Tecnologia de l'Aigua i és doctora en Ciències Experimentals i Sostenibilitat. Llavors, m'agradaria començar per fer una pregunta a la Maria sobre, en aquest context actual que tenim de canvi climàtic actual, no?, i el seu impacte sobre la disponibilitat del recurs de l'aigua, com ha impactat això a la vostra agenda, no?, i a l'articulació de les activitats que teniu a la CRPM en els últims anys i si existeix un full de ruta que abans s'ha comentat per treballar amb aquesta qüestió amb les regions membres. Sí. Moltes gràcies, Alicia. Bon dia a tots i totes. Moltes gràcies per convidar-nos als MedCat Days, que és una cita anual que ja no ens perdem i que recolzem també com a part de la MedCop Alliance. Has explicat bé que estic aquí com a secretària executiva en funcions de la Comissió Intermediterrània de la CRPM. Per aquells que no coneguin la nostra organització, breument explicar que som una xarxa de regions, d'autoritats públiques regionals. Actualment tenim unes 150 regions membres arreu d'Europa, 28 països diferents composen la nostra xarxa, alguns, la majoria, estats membres de la Unió Europea, però també tenim membres més enllà de la Unió Europea. Per recalcar alguns membres de la Mediterrània, tenim membres de Marroc o Albània, per exemple. I estem articulats en diferents comissions geogràfiques per tal de poder posar atenció als reptes o les prioritats que interessen més a les diferents conques marítimes d'Europa, i en concret jo faig feina per la Comissió Intermediterrània, que tenim actualment 37 regions membres de 8 països distints. Com podeu intuir del nostre nom, el mínim comú denominador dels nostres membres és que són regions perifèriques i marítimes, i per tant la nostra actuació es centra en els àmbits d'interès dels territoris que tenen aquestes característiques. Treballem qüestions de política de cohesió, de clima, d'energia, de transport, d'accessibilitat i evidentment d'assumptes europeus com pesca, ordenació de l'àmbit marí, etc. Dit això, el fet de poder treballar a nivell de comissió geogràfica m'ha permet fer amb els meus membres, amb els nostres membres, un èmfasi especial en qüestions que són prioritàries en el Mediterrani, i evidentment l'aigua és una d'aquestes qüestions que desperta interès i preocupació a les regions mediterrànies, i especialment en els darrers anys. Evidentment, per la crisi climàtica, atès també el rol i el paper que tenen les regions, les autoritats regionals a l'hora de gestionar de manera eficaç, integrada i sostenible els recursos hídrics, a més en l'actual situació de crisi climàtica, com deia, i també davant de l'inici imminent del nou cicle de lideratge europeu, ha accentuat encara més l'interès en aquesta qüestió. Per què? Perquè ahir vèiem una sessió sobre el nou cicle europeu i la Mediterrània, que potser no totes les previsions són positives, potser la centralitat de la Mediterrània no serà tan rellevant com ens agradaria, o
almenys aquesta és la perspectiva que tenim ara mateix, però també representa l'inici d'un nou cicle europeu, una oportunitat, una finestra d'oportunitats per llançar de manera estratègica els missatges dels territoris de la Mediterrània sobre quines són les actuacions, les prioritats que reclamam des dels territoris mediterranis en qüestió de gestió de recursos hídrics i en concret de l'escassetat dels recursos hídrics. Per tant, la nostra fulla de ruta, diguéssim que la qüestió de l'aigua i especialment l'escassetat ha anat escalant molt en l'escala de prioritats de la nostra comissió i dels nostres membres, la nostra fulla de ruta és començar per articular una visió compartida sobre els reptes en qüestió de recursos hídrics i de lluitar contra la desertificació, que és un dels els reptes associats. Una qüestió que no és fàcil perquè representam som una organització transnacional, per tant representam realitats també diferents i evidentment facilitar un espai segur per l'intercanvi de bones pràctiques entre les regions i també per contribuir a l'experimentació de solucions i d'innovació. I en aquest cas concret podria recalcar una bona pràctica que m'agradaria explicar avui, i és que com Comissió Intermediterrània, a través d'alguns membres també, com València o Aragó, hem estat a un projecte Horitzó 2020 anomenat Solaqua, que justament ve a fomentar l'ús d'energies sostenibles, concretament a través de l'irrigació solar, en l'àmbit agrícola. I justament no m'enredaré massa aquí, però l'objectiu principal d'aquest projecte era justament respondre a la necessitat d'abaratir o de reduir els costos de l'electricitat per als agricultors, al mateix temps que accelerem la transició cap a energies sostenibles i concretament a sistemes de reg fotovoltaic com a mecanismes alternatius, no? Davant els hàndicaps, les inadequacions que presentaven els sistemes de reg tradicionals, que estan normalment associats a danys mediambientals, a costos operacionals molt alts, estan utilitzant molts de recursos d'aigua en un context d'escassetat, etc. I a més, es fa evident doncs, la necessitat de transicionar cap a sistemes de reg alternatiu, com podrien ser recs de fotovoltaic, però alhora els sistemes de finançament, els crèdits tradicionals que se solien cedir per recolzar projectes de reg fotovoltaic presentaven limitacions molt importants, normalment associades a la dificultat d'avaluar el risc dels projectes de reg fotovoltaic vinculats als llargs terminis de reemborsament que superaven els 20 anys després d'haver fet l'inversió i la cessió del préstec, etc. Per tant, aquest projecte, en termes molt generals, després si hi ha preguntes puc respondre, va proposar un nou sistema, un nou instrument de finançament en el marc de la política agrícola comuna, elegible per rebre finançament del Fons Europeu Agrícola pel Desenvolupament Rural, el FEADER, i bàsicament s'establia a través d'un mecanisme que es coneix com PPA, Power Purchase Agreement, que estableix un acord a llarg termini de compra-venta d'energia fotovoltaica neta entre els proveïdors d'energia, és a dir, un propietari que té una planta fotovoltaica i els consumidors que serien una comunitat de regants, els agricultors que després utilitzaran aquesta energia. I així se solventava una sèrie de limitacions que té el sistema actual, que seria, per exemple, la gran elevada inversió inicial que els agricultors haurien de fer front per tenir la seva pròpia planta fotovoltaica. S'estableix un preu fix en la compra-venta de l'energia i a més redueixen tots els costos vinculats al manteniment, a les instal·lacions del parc fotovoltaic. Per tant, bueno, va ser un cas concret d'experimentació que varen fer amb dues regions membres per tal de contribuir a millorar la gestió i la governança de l'aigua a través d'una tècnica avançada com és l'irrigació solar. Està molt bé perquè és un exemple molt concret, no? De bones pràctiques, el que parlàvem abans en termes més generals, ara d'una manera més aterrada, no? De quines coses, encara que potser semblin petites o semblin insignificants, es poden canviar aplicades a un context molt concret, en aquest cas dues de les vostres regions, no? Per poder amplificar després aquest canvi i m'imagino que suposo que teniu al cap poder replicar-ho a altres regions si la cosa funciona. I en aquest sentit, Alessandro, et volia preguntar, bueno, primer si pots dir quatre notes sobre què és MedWaves,
just in case algú no coneix MedWaves aquí. I després, una mica amb el fil del que deia la Maria, no? Que hem començat parlant d'aigua però hem acabat parlant d'energia fotovoltaica i potser a priori la gent diu què fan aquestes dues coses juntes. No? En el teu cas hem parlat d'economia circular, no? I llavors una mica, a part de presentar què és MedWaves, voldria que ens expliquessis quina rellevància té el conveni de Barcelona per la governança de l'aigua i per què s'han de considerar el consum i la producció sostenible i l'economia circular, no? Quan s'aborden aquests desafiaments que estan relacionats amb l'aigua a la regió mediterrània. Vale, moltes gràcies a IEMED i a la Generalitat per la invitació. MedWaves és un centre d'activitat regional que treballa dins del marc de la Convenció de Barcelona per a la protecció del Mediterrani i ens ocupem de temes relacionats evidentment amb la producció neta, amb l'economia circular i amb el desenvolupament de polítiques públiques que puguin ajudar al sector privat i altres organitzacions a desenvolupar accions de transformació ecològica a la Mediterrània. Més interessant en aquest context crec que sigui parlar de la Convenció de Barcelona. La Convenció de Barcelona per la protecció del Mediterrani és un tractat multilateral, és un dels més antics en tema de protecció del medi ambient, cobreix tota la regió amb tots els estats mediterrani que són part contractants de la Convenció i per certes decisions i part del tractat és vinculant. Això significa que evidentment en termes de governança ha d'existir un mecanisme de compliance però també un mecanisme en teoria d'enforcement. No? En aquest sentit existeix una estructura de coordinació que es diu Pla d'Acció de la Mediterrània que és realment una plataforma per la cooperació regional i s'ha venit consolidant durant aquests últims pràcticament quasi 50 anys perquè neix amb el procés de Barcelona, es consolida en el 95 amb uns amendments substancials a la mateixa convenció. És una convenció d'estats però també representa un model de governança multiescalar molt important perquè evidentment aquesta plataforma el que facilita és l'intercanvi però també l'amplificació d'aquells que són les activitats a nivell territorial. I perquè una convenció que s'ocupa de recursos marins del medi, marín del Mediterrani és important en un context de gestió integrada dels recursos hídrics. En primer lloc sabem, coneixem més o menys tot el context de la regió, sabem que un terç de la població viu en àrees costaneres, en regió costanera, el 55% viu a prop d'una conca hidrològica costanera, aquest percentatge s'eleva al 65% en el cas dels països del sud de la Mediterrània. Doncs entenem que aquests recursos costaneros que serveixen a regular la interacció entre terra i mar són absolutament essencials e importants. No obstant això, la regió, sobretot el país del sud, representa només el 6,7% d'aquells que són les emissions de greenhouse gases pel que fa al canvi climàtic. I comencem a entendre també que hi ha una problemàtica de justícia ambiental i justícia social, probablement. I si examinem el que és el Water Exploitation Index, l'índex d'explotació de l'aigua, aquestes poblacions, sobretot en el sud, tenen un problema molt greu. Estem parlant d'estats com Líbia, com Síria, que són part de la convenció, que tenen un índex fins al 80%, és a dir, que la mitjana d'explotació sobre els recursos existents és absolutament crítica. I a més, s'espera que d'aquí a 15 anys les persones water pools, les persones en necessitat d'aigua puguin augmentar a dins de la regió fins a 250 milions. Tot això, evidentment, posat en compte també amb els efectes del canvi climàtic, amb un augment del nivell del mar, infiltració a dins de les aquífers d'aquestes conques costaneres, i evidentment un factor sobre el qual nosaltres treballem molt com MedWaves, que és la contaminació
per no només de la falda sacrífera, però la contaminació deguda a la impossibilitat de gestionar els residus que acaben evidentment contaminant els recursos hídrics. Davant de tota aquesta problemàtica, la Convenció ofereix una resposta de sistema, o sigui, posa a sistema una sèrie d'intervencions, de plans d'accions, de polítiques públiques per donar resposta a aquestes problemàtiques. I amb aquest enfocament d'ecosistema proporciona unes anàlisi sectoral, unes mesures de gestió més integrada dins d'un marc únic, d'un marc regional i amb una estratègia d'implementació que sigui també adaptativa, que es pugui contextualitzar a les necessitats dels països. En aquest sentit, coses que són importants i que posen al centre també l'economia circular, la gestió dels recursos com essencial per la gestió integrada dels recursos hídrics són aquests protocols vinculants, aquests plans que s'adopten per decisions dels estats a dins d'aquest marc, entre el qual cal mencionar la reducció i la prevenció dels contaminants per plàstics, per exemple, és un gran problema a la Mediterrània, a través d'un protocol que es denomina Land-Based Sources Protocol, la gestió integrada de les zones costaneres, amb particular èmfasi en la interacció entre terra i mar, i el pla regional per la gestió de la contaminació marina, i el pla d'acció regional sobre consum i producció sostenible. Aquestes són totes iniciatives que tenen un marc d'enfocament evidentment relacionat amb l'utilització dels recursos i com aquests arriben a l'end of life, a l'end of pipe, com la ecoinnovació i la resposta des del sector privat i des de nou models de negoci poden contribuir evidentment a gestionar aquestes conseqüències i repeteixo tot això al marc d'una plataforma que ofereix la possibilitat d'aprendre, confrontar dades, però sobretot desenvolupar polítiques públiques que siguin més amigables per l'acció transformativa que cadascú de les organitzacions o dels actors fa a la Mediterrània. Molt interessant això que has parlat abans de la Convenció de Barcelona, no? Que hi formen els estats, però que té un component també de governança multinivell. No? I en aquesta governança multinivell, Xavier, no? quan parlem en termes d'ambició climàtica, els governs subnacionals tenen molt a dir i tenen molt a fer. I vosaltres teniu un projecte, un live, de nom impronunciable per mi, per tant et deixaré que el pronunciïs. Perfecte. Tu. I que aquest projecte té un objectiu clar, no, en les administracions públiques regionals i amb aquesta intercol·laboració, no, entre diferents sectors. No? Quins reptes creus que tenen en termes d'estalvi, de reutilització i de reducció de l'aigua? Pensava que el nom el diries perquè has pronunciat perfectament el nom del clúster, que és el que és realment complicat, perquè a mi m'han presentat com el Catalan Water Party, el Party Ship Catalan, és a dir, la festa de l'aigua, la festa del vaixell, en mitjans de comunicació, a la tele, és a dir, que ja dius, bueno, en fi, ho havies pronunciat perfectament. La festa de l'aigua m'ho guardo per la següent. És més divertit que el clúster de l'aigua, clar. No? És el projecte és el Life Water for Use, que és un projecte de reutilització, d'impuls d'estalvi i eficiència d'aigua al sector turístic. Potser per introduir-vos també al clúster de l'aigua, som una entitat sense ànim de lucre on hi ha 160 empreses, administracions públiques i entitats de recerca. I de fet som, jo crec, un dels pols on es concentra més coneixement, més activitat empresarial en el món de l'aigua, no diguem-ne al Mediterrani, sinó al món. És a dir, hi ha pocs llocs on hi hagi en una sola regió aquesta concentració d'empreses, de tecnologia, d'universitat, de recerca, vinculada al món de l'aigua. Passa a Holanda, evidentment a Europa, per motius molt diferents dels del Mediterrani, no?, que coneixem. Passa a França també, a Montpellier, per exemple, a Singapur, que també tenen problemes d'escassetat hídrica, Califòrnia, Milwaukee, Cleveland, temes més de contaminació de grans masses d'aigua, a Corea, a l'estat de Victoria, a Austràlia, però llocs on, diguem-ne, on sempre hi ha reptes de l'aigua. Jo penso que aquest és també part del relat del clúster. No? Nosaltres, al final, som una entitat que no som un lobby en cap cas, sinó que promovem la innovació, la recerca, la transformació digital, la competitivitat, en definitiva, del sector. I en aquest marc fem bàsicament tres activitats, una d'internacionalització. La setmana passada estàvem a Singapur amb unes quantes empreses catalanes i diguem, ajudem a la petita i mitjana empresa a internacionalitzar.
ajudar a desenvolupar negoci dintre del propi sector i la més important, la principal, és promoure la recerca i la innovació. Nosaltres vam portar un centenar de projectes, dels quals una vintena en finançament europeu, tots sempre centrats en l'àmbit de l'aigua. I el tema del projecte que comentaves és especialment interessant en clau d'una prioritat de les que vam definir, entre d'altres les que teníem, com la reutilització, les aigües subterrànies, la digitalització, però una era també el treball sectorial. I un dels sectors va ser el turisme. Nosaltres l'any 2013, si molt abans d'aquest projecte, havíem fet un estudi sobre els consums d'aigua en el sector turístic, que era un tema que hi havia poquíssims estudis. Hi havia un estudi del professor Saurí a l'Autònoma, i com abans ho deia l'Octavi Quintana, ho comentava, de, el sector turístic és un sector que consumeix aigua, que té molta presència econòmica a Catalunya, però és curiós que si avui preguntéssim, escolta, i quin és el consum total que té el sector turístic, seríem incapaços de dir una xifra, no a Catalunya, sinó probablement arreu del Mediterrani o d'Europa. Hi ha aproximacions, hi ha alguns papers, jo he participat en alguns, però costa molt establir. Quan vam fer aquest estudi ens vam adonar que hi havia un gran potencial a treballar-hi amb el sector. Vam fer diversos projectes de recerca, entorn a provar pilots, provar tecnologies que funcionessin. Una de les coses més difícils era aconseguir, i tots els que esteu en aquesta taula que heu participat en temes de recerca ho sabeu, passar del projecte de recerca d'innovació del pilot a que allò es consolidi i es quedi. Recordo un projecte que vam fer fantàstic de piscina intel·ligent, de càlcul de petjada hídrica en temps real, de reutilització en un hotel. Vam tenir la mala sort que el pilot es va fer durant la Covid, per tant, imagineu-vos les proves, no? Nosaltres pensàvem fer proves en temporada alta, temporada baixa, vam pensar a temporada Covid, que era una cosa que n'hi havia quatre de turistes, no? I malauradament aquelles inversions no es van consolidar, perquè molt sovint el sector turístic considerava que l'aigua no era una inversió, i probablement tenien raó en clau de rendibilitat econòmica, però no era de les inversions més eficients, el preu del recurs és relativament econòmic, i aquells ho feien, per diguem-ne, total, diguem-ne, confiança que creien, no, en el tema de la sostenibilitat, o per un tema de resiliència, no, d'aquells que recordaven la sequera del 2008 i que potser aquesta es tornava a donar. I aquest projecte LIFE, de fet, el principal mèrit té el Xavier Bernat, que està per aquí a la taula, que jo recordo una reunió que vam fer sobre quin projecte podíem fer en comú Balears, Catalunya i tota la zona del sud de França, i en quin sector podíem col·laborar en l'àmbit de l'aigua. Vam trobar en el turisme un tema que era comú, no? Aquest projecte ens va permetre diagnosticar la situació, fer molta difusió de tecnologies que ja existien al mercat. Jo crec que de vegades, i treballo en molts projectes de recerca, però de vegades també hi ha aquest element tan important de, un cop ja hem fet la recerca, com portem aquesta innovació al mercat i les empreses són capaces d'absorbir-la i de convertir-la en rendible, no? Per tant, aquest suport a la transferència que era clau, i treballant els tres nivells, és a dir, amb el turista, que us sorprendria la quantitat de turistes que diuen que venen de llocs on la sostenibilitat és molt important i que són plenament conscients, però arriben a un lloc com Catalunya o com Balears o com el sud de França i no són conscients que estan en una situació d'estrès hídric i que relaxen el seu comportament, com potser fem tots quan anem de turistes, que també relaxem part del nostre comportament, amb els hotels i el sector privat, és a dir, com teníem casos d'èxit, per exemple, hi ha un hotel a Lloret de Mar, l'hotel Samba, superconegut perquè és dels pocs que fa 25 anys que ha fet una aposta decidida per estalviar aigua, que estava consumint una tercera part del que consumia un hotel de les seves mateixes estrelles en el seu mateix emplaçament. És a dir, buscar aquests exemples. I un últim que jo crec que és molt rellevant, que és el treball de l'administració pública. Aquest era un LIFE que també té una vocació, potser el paper propi també de l'Euroregió, de treballar en les polítiques públiques. I una de les coses que estic més content del LIFE no són tant els KPIs típics del projecte europeu, espero que no m'escolti ningú dels del LIFE ara per aquí, sinó d'alguns outputs que no estaven previstos però que van sorgir d'aquell projecte fruit de la sequera, com per exemple ajudar a la Direcció General de Turisme de la Generalitat de Catalunya a fer la primera línia d'ajut que es feia per donar ajuts per l'estalvi, l'eficiència i la reutilització d'aigua al sector turístic. I fixeu-vos que sembla una contradicció, perquè portem molts anys finançant inversions en transició energètica i que les empreses, els ciutadans també, i les administracions inverteixen en renovables i en eficiència energètica, i en un país que teníem una situació d'estrès hídric reconeguda, crear una línia d'ajut de més de 12 milions, ampliable a 25 milions d'euros perquè el sector turístic, especialment els petits establiments turístics, poguessin fer aquesta transició hídrica, aquest LIFE ens va ajudar moltíssim, perquè teníem molta informació, la vam poder convertir en
costos, els retorns, i ha estat una eina que jo crec que hem pogut donar a l'administració i l'administració l'ha pogut donar a les empreses. A Balears també aquest ajut s'ha replicat. Per tant, potser no era un capaït, Xavier, que quan vam fer el live no l'havíem posat en allà com un objectiu, però que jo penso que és fruit d'aquest tipus de projectes també on hi ha l'impacte, no? De la recerca, de les activitats que a vegades fem aquesta gent que estem en el món del coneixement. No? Molt interessant aquesta identificació del quid de la qüestió, que és com passem de la recerca al món real perquè s'hi quedi. I també això que deus del sector turístic, no? Just ahir tenia una reunió en el marc d'un projecte europeu en el que jo estic ficada i que parlàvem de a quins sectors convidem a un workshop que estem fent de temes ambientals. I jo vaig dir, turisme, i em van dir, per què? I jo, home, com que per què? Com pot ser, no? Que encara a dia d'avui la resposta per part d'alguns països europeus sigui per què, quan tenen tant a dir, però gràcies per demostrar que realment s'estan fent moltes coses, no? En un sector que potser a priori doncs, la gent no identifica com que té coses a dir i coses a fer en el món ambiental, no? I en això me'n vaig al Ramon Torra, i perquè també la AMB podria ser per alguns un actor com inesperat en segons quins temes, bueno, els temes de gestió de l'aigua, no? I llavors jo et volia demanar si ens pots situar una mica, no? De què és la AMB i quines són les vostres competències en l'àmbit de la gestió de l'aigua i si concretament ens pots parlar una mica del pla estratègic del cicle integral de l'aigua. Bueno, gràcies. A veure, perquè conegueu, és una administració insòlita, n'hi ha una a Espanya i per tant dius allò, és una mica la gran desconeguda, que és una administració local, territorial, amb un territori, opera en un territori molt petit, altament antropitzat i amb una densitat de població alta. Estem parlant d'un territori de... són 36 municipis, 650 quilòmetres quadrats, 3.300.000 habitants. Per tant, estem parlant d'un territori molt petit en el context de Catalunya. Segurament quan parlem d'aigua, si resolem el problema de l'aigua a l'àrea metropolitana, tenim resolt el problema de l'aigua a Catalunya de manera central, diguem, amb els usos urbans. Per tant, és un tema important de com ho fem, no? I a més, també és una administració que, tal com deia, territorial i per tant de gestió de territori i dels recursos del territori i els serveis urbans que s'han de prestar en aquest territori. Per tant, incidiré molt en la gestió del territori i els seus recursos, que és important, perquè una mica el canvi climàtic, també el que ens ha posat en evidència o ens ha posat sobre la taula, són les vergonyes del que no havíem fet, no? I una mica l'evidència de l'àrea metropolitana és com hem actuat aquests darrers anys en el camp de l'aigua, no? En lloc de gestionar els recursos del territori, hem anat a buscar-los fora i això ens ha portat a una mica amb un carreró sense sortida en el moment en què el canvi climàtic emergeix de manera important, no? Per tant, aquí el que ens vam plantejar en el tema de l'aigua, que és la competència de cicle integral de l'aigua, per tant, distribució d'aigua potable o de qualsevol altre tipus, el tema de sanejament i depuració d'aquestes aigües pel retorn al medi en condicions perquè puguem tornar-la a utilitzar. Per tant, el que plantegem amb el pla estratègic de cicle integral de l'aigua és dir, com gestionem aquest recurs en el territori en un moment en què ja tenim, bueno, en un moment però que també ja venim d'un territori en què les sequeres han estat un element recurrent, no és una cosa nova. El canvi climàtic ens ho posa sobre la taula de manera més recurrent, però és un tema que històricament hem tingut ja en aquest territori i a més estem en un territori, el de l'àrea metropolitana, que malgrat sembla que sigui sec, és un territori de l'aigua. Per què Barcelona i el pla de Barcelona està on està? És perquè té uns recursos hídrics importants, amb dos rius de caràcter mediterrani, però amb uns recursos subterranis molt importants, però en canvi malbaratats els darrers anys i infrautilitzats. I el que fa el pla estratègic de cicle integral de l'aigua és com activem o com posem en valor els recursos del territori per no dependre, o sigui, per ser més resilients i no dependre d'altres alternatives, no?
I aquí entrem en això, amb aquests recursos que estaríem amb els recursos superficials. El que incidim especialment és en el riu Besòs. El riu Besòs és un riu que no estàvem o estàvem utilitzant molt poc per al subministrament o pels usos d'aigua en aquest territori. Per tant, recuperem, o hi ha la proposta de recuperar aquests recursos, recuperar també els recursos subterranis de l'aigua, els freàtics. També els freàtics estaven infrautilitzats perquè s'havien contaminat, perquè tenien altres problemàtiques que no els feien aptes de manera senzilla per l'ús urbà, i també l'ús de les regenerades. Amb la situació actual que tenim, el llançar l'aigua, després de tractar-la amb tots els costos que té, l'acabaven llançant sense donar-li altres alternatives. Per tant, ens centrem en aquests tres eixos. També incideix en el tema de la tecnologia. Tot això, temes de contaminació de l'aigua, l'ús dels recursos superficials, allò amb un territori altament antropitzat, la tecnologia per optimitzar aquesta gestió de l'aigua. La tecnologia és un tema central, i en la Mediterrània és clar, s'ha anat esmentant les problemàtiques de contaminació per diferents qüestions, l'agricultura, les aigües, però pròpiament les aigües negres, etc. Per tant, tecnologia. Quina tecnologia hem de posar al servei d'aquesta gestió de cicle integral de l'aigua? I això vol dir recerca, vol dir innovació, és sortir del pilot, anar més enllà el pilot, saber com l'hem d'aplicar, per tant, desenvolupament i la innovació, com acabem utilitzant-la de manera general. No? També les infraestructures, també incidim en les infraestructures que necessitem per gestionar aquest recurs escàs. I això lliga també infraestructures, gestió de territori, gestió i la gestió de territori vol dir la gestió del territori fa que l'aigua es quedi pel camí, en molts casos. Estem en un territori en què l'agricultura s'ha abandonat, el bosc ha ocupat el seu espai i tenim uns boscos grans consumidors d'aigua sense que hi hagi gestió de forest. Això amb el CREAF hem treballat coses. Per tant, la gestió del territori és bàsica per no malmetre o no perdre el recurs aigua. I això vol dir també infraestructures en aquests espais, junt amb la gestió del territori. Per fi, el tema dels serveis de distribució. No parlar només del servei de distribució d'aigua potable, sinó de diversificar també pels usos que hem de fer d'aquest recurs. No tota l'aigua que necessitem ha de ser aigua de la qualitat sanitària pel consum humà, i per tant diversifiquem aquest ús i anem a la duplicitat de les xarxes, la xarxa d'aigua potable i la xarxa d'aigües regenerades i freàtiques, que no necessita el mateix tractament que l'aigua de consum de boca. I per últim ja hi hauria les qüestions vinculades a la col·laboració interadministrativa, col·laboració públic-privada i també als usuaris, com expliquem l'ús i com hem de reduir els consums, com hem d'anar amb aquest altre mecanisme, diguem, col·laboració públic-privada, vol dir amb la gestió, però també en el consum. El que es parlava ara del sector turístic, com no expliquem com podem fer aquests estalvis sense que deixem els serveis o l'economia que hi ha al darrere en precari, dius, això requereix també d'una explicació o de facilitar l'ús de recursos alternatius i reduccions de consum. Per cert, és una cosa que històricament hem anat incidint, i l'àrea metropolitana de Barcelona en aquest moment segurament és l'àrea urbana d'Europa amb un consum d'aigua potable més baix. Estem en els 100 litres per habitant dia, i això no és fruit de la casualitat, sinó és fruit de com s'ha anat incidint amb l'ús responsable d'un recurs escàs. Bueno, aquesta connexió entre gestió del territori i persones que viuen al territori, no? Que de vegades
queda com molt abstracte quan diem gestió del territori, no? Sí. I hem també de pensar en aquest component humà que té el territori, que són al final doncs, els que utilitzen aquest recurs, que de vegades és escàs, però de vegades no ho és. I ara me'n vaig a la Mercè, no? Que des del Beta tenen aquest projecte que es diu Local for Flood i que de vegades doncs, l'aigua no ens arriba o ens arriba tota de cop. I també és un problema quan ens arriba tota de cop, perquè clar, com es gestiona això, no? Llavors, en el marc d'aquest projecte que teniu i en aquests esdeveniments de quan arriba l'aigua tota de cop, no? Quina és la connexió que hi ha entre prevenció, adaptació i mitigació quan succeeixen aquest tipus d'esdeveniments d'inundacions no sobtades? I si ens podries donar algun exemple concret de cadascuna d'aquests pilars que té el projecte, si ja ens situes amb el projecte. Uh-huh. Perfecte. Primer de tot agrair a la Generalitat i a l'IEMET per convidar-nos un altre cop al MedCat Days. Hem participat a totes les sessions d'una forma, a totes les edicions d'una forma o altra i estem molt agraïts. També quatre pinzellades de què és el Centre Tecnològic Beta. És un centre tecnològic que està vinculat a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i estem a Vic. I llavors el que fem és treballar pel desenvolupament sostenible i tecnològic i millorar la competitivitat i la qualitat de vida de la societat en general, però particularment de les zones rurals, que normalment són unes oblidades de les converses que hi ha. I això ho fem a través de la recerca, la innovació i la transferència de coneixement mitjançant diferents projectes europeus i mediterranis, també de cooperació territorial, i participem en diferents programes com PRIMA, Interreg NextMed, Interreg Euromed, etc., sobretot a la zona del Mediterrani. I també tenim molts projectes de col·laboració amb totes les entitats que hi ha aquí, amb l'AMD potser encara no, però amb MedCity sí. I bàsicament el Beta tracta problemes ambientals, de gestió de residus, de valorització d'aquests residus i també de la gestió de l'aigua, la integració de la sostenibilitat ambiental, social i econòmica al sector industrial i també donar assessorament i suport al desenvolupament de polítiques ambientals des de l'evidència, no? O sigui, generem tota aquesta quantitat de dades i coneixement i el que volem és transferir-les per tal de poder prendre unes decisions més informades. Llavors, més concretament a la teva pregunta, el Local Law for Flood és un projecte del programa Interreg Euromed. Estem col·laborant amb diferents països del nord del Mediterrani i bàsicament l'objectiu és la prevenció i resiliència de les inundacions, del risc de les inundacions sobtades a la zona mediterrània mitjançant un model de governança local, en aquest cas, i integrant solucions de prevenció, adaptació i mitigació. En aquest projecte, primer de tot, el que cal tenir en compte és, com ha dit l'Alícia, no? Les previsions de canvi climàtic i el que ens estem trobant ja avui en dia, hi ha períodes de sequera més prolongats i episodis de precipitacions més intenses i més curtes en un temps. I això es suma amb la tipologia de cursos fluvials que també tenim a Catalunya i altres zones del Mediterrani que tant poden ser rius permanents, no? que viuen aquestes crescudes sobtades, rius temporals que a vegades aporten aigua, a vegades no, o més de rieres o de torrents, no? Que només s'inunden en aquells moments on rebem aquesta pluja torrencial. Llavors el projecte el que vol tractar és tenint en compte aquests reptes, no? Quines mesures de prevenció, adaptació i mitigació podem proposar per tal de disminuir els riscos que suposa sobretot per la població. En temes de prevenció, exemples concrets, s'està treballant amb models hidrometeorològics, sobretot a escala local, existeixen a nivell d'escala regional i nacional, però a vegades no responen a les necessitats dels territoris més locals i que és on han de gestionar aquest risc i han de fer sistemes d'alerta precoç, que es diuen, i on s'han de desenvolupar també aquests mecanismes de governança local per posar d'acord els diferents actors i com han d'actuar, no?, en el cas que hi hagi un esdeveniment d'una inundació sobtada.
En el cas d'adaptació, en aquest cas es tracta que en molts casos la població local no està prou preparada o no és prou conscient dels efectes que pot tenir o dels riscos que poden patir per aquestes inundacions sobtades. I encara veiem, no, amb les inundacions, per exemple, al Maresme, amb Rieres del Maresme, no, que quantes vegades ha passat i la gent sap que és perillós, però encara se'n va a buscar el cotxe, no, i poden tenir problemes de fins i tot que hi ha hagut molts casos de morts, no, per falta de conscienciació que allò és un problema i com s'ha d'actuar en aquests casos. Llavors, des d'aquest projecte el que es fa és desenvolupar unes enquestes adaptades per cada territori de les pilot actions que hi ha per veure quin és el coneixement de la població enfront aquests riscos. I llavors el que es farà, segons els resultats, és diferents estratègies de capacitació, de formació, no? per incrementar la conscienciació envers aquests riscos. I finalment, pel cas de la mitigació, aquí entra en joc el paper dels nature-based solutions, o solucions basades en la natura. En aquest cas el projecte hi entra de forma més teòrica perquè no és el principal focus del projecte, però el que sí que es desenvoluparà és un catàleg d'una sèrie de solucions que poden ser adaptades en cada cas i segons els casos d'estudi doncs es triarà quina solució està més adaptada en el seu cas per en un futur poder-la implementar. I bàsicament dir que el model de governança sí és molt important en aquests casos perquè tot i que existeixen ja sistemes d'alerta precoç a nivell regional a Catalunya, a vegades és això, que no estan prou adaptats a escala local i els municipis de petits sobretot no saben com actuar encara en alguns casos i el que es vol fer és millorar la resiliència dels territoris en les inundacions sobtades. Això que has dit abans, has dit que les àrees rurals, no, que són les grans oblidades, no? Vosaltres al Beta teniu de fet un altre projecte, que és el Transitions i que us centreu en les àrees rurals, no, que es veuen majoritàriament afectades pels temes de sequera. I llavors doncs com s'aborda aquest tema, no, dins del projecte de Transition? Si ens sí. Ho pots dir breument, perquè em sembla que no tenim gaire temps. Però... Sí, no, vaig ràpid, però sí que el volíem mencionar especialment també perquè contem amb l'Octavi aquí. I aquest projecte va de promoure una agricultura més resilient al Mediterrani, bàsicament mitjançant la promoció de sistemes agroforestals i agricultura mixta. Per aquells que no en tingueu més coneixement, o sigui, sistemes agroforestals ens referim bàsicament a que hi hagi arbres i cultius, i l'agricultura mixta és una barreja de cultius i ramaderia o ramats. Llavors aquest projecte és de cooperació territorial, d'innovació també al nord i al sud del Mediterrani i com ha dit en Octavi abans, aquí hi ha un component d'aprenentatge molt important del sud cap al nord perquè viuen escenaris, no, que nosaltres segurament viurem o estem ja començant a viure en els propers anys i ells ja estan molt més adaptats, no, en quin tipus d'agricultura han de promocionar o com fer enfoc en les diferents tècniques agroforestals. I bàsicament el que vol fer aquest projecte és promoure i fer un seguiment de sistemes agroforestals i agricultura mixta i promocionar una sèrie de recomanacions perquè governs, sobretot del sud, ho tinguin present en les seves polítiques i estratègies futures que actualment no tenen tant en consideració. Has dit que no treballes amb l'AMB, però em consta que l'AMB treballa amb molt dels usual suspects que estem aquí, no? I Ramon, sí que m'agradaria que ens diguessis breument, no, amb la resta de socis amb els que treballeu a la Mediterrània, no sé, que treballeu amb Medcités, i del qual a més veu ser fundadors, i si ens pot dir quatre pinzellades d'aquest projecte que teniu, el Valor Gavés. Sí. A veure, jo lligaria una mica amb el que explicava abans, vull dir, a més, indirectament treballa amb ella a través de Medcités, vull dir, del qual som allò fundadors i a més bueno, vam ser promotors d'aquesta cooperació, bàsicament això, cooperació nord-sud a la Mediterrània, no?
i que amb el tema de l'aigua és especialment punyent la diferència que es produeix. I aquí treballem el que deia, aquests elements de recerca, innovació, i el que fem és aquest, la transferència una mica de coneixement amb aspectes molt concrets, no? Que és allò, la valorització de les aigües urbanes mitjançant accions molt concretes però innovadores doncs sobre els temes de planificació, que diguem, els països del sud és el primer que necessiten, perquè podem anar allò, explicant què han de fer, però dic que allò, el que han de planificar és la planificació com a element principal o el primer que has d'introduir, i després anar a buscar aquesta gestió eficient d'aquest recurs. I en aquí estem plantejant el tema de transferència de coneixement amb l'ús molt local de les aigües pluvials, no? Diguem, gairebé a casa, i això ens portaria als temes aquests que dèiem de participació públic-privada, però d'implicació directa de la ciutadania amb l'ús de l'aigua, de com la reculls a casa, allò, amb un espai molt petit sense necessitar grans infraestructures, com evites que acabi allò, generi inundacions, i com facilites l'aprofitament més proper del recurs, no? Per tant, estaríem parlant d'aquesta transferència, el coneixement, com el portes a resoldre temes molt concrets a partir d'aquesta planificació immediata, no? d'ús del recurs, no? I també has mencionat cooperació, no? I en això, sí. Xavier, tu has parlat molt del sector turístic, però ja teniu cooperacions, no? Des de la vostra Festa de l'Aigua, sí. Coopereu, sí. amb altres sectors, no? Quines iniciatives s'han dut a terme amb altres sectors? Nosaltres històricament sempre hem anat col·laborant amb un conjunt de sectors. Pensem que la preocupació, la problemàtica de l'aigua és molt transversal. Costa pensar qualsevol sector econòmic on l'aigua no hi tingui un paper fonamental. Jo crec que hi ha un primer nivell que és de sensibilització, d'explicar el que ja existeix, el que es pot fer, cap on va el futur, quina és la perspectiva d'estrès hídric, com estan treballant la resiliència zones amb unes situacions climàtiques similars a l'Òstria. Sovint poso l'exemple de Singapur com un exemple que també serveix de planificació a termini, 2060, grans inversions en I+D en aigua, molts pilots i molt de treball també amb els sectors. No? I aquesta idea de sensibilitzar, explicar el que ja hi ha al mercat, jo crec que des que vam entrar en excepcionalitat, gener del 21 més o menys, fins ara havíem fet al voltant de 140 jornades on el clúster explicàvem tecnologia. Ja feien broma amb gent de l'aigua, de bueno, estem fent bolos tot el dia, ara que plou una mica a veure si podem canviar el repertori, perquè clar, sempre estàvem explicant, no, coses similars. No? Per tant, aquesta part de sensibilització molt important. Llavors, projectes també treballant en clau d'eficiència, per exemple, en sector com el càrnic, sector vitivinícola, és a dir, treballar amb comparar bodegues o empreses càrniques o escorxadors que tenen situacions i processos similars que en alguns casos estan utilitzant menys aigua. Quines tecnologies, com podem substituir alguns processos, com podem impulsar la reutilització. Aquí amb la gent del Beta hem treballat molt amb el tema de reutilització. De vegades fer un pas més enllà. Per exemple, ara davant de les restriccions que hi havia, que es demanava fins a un 25% de reducció de consum d'aigua, penseu que, per exemple, un sector com el càrnic pràcticament pot utilitzar com a molt el 15% en processos on pugui utilitzar aigua regenerada. Per tant, o ho feia via eficiència o aigua regenerada, però amb aigua regenerada era impossible arribar al 25% que li estaven demanant. Per tant, això afectava a poder reduir la seva productivitat, no la seva capacitat. Ara estàvem fent un projecte per tenir una validació online en continu d'E-coli, que és un dels temes que preocupa més quan fas regeneració d'aigua, reutilització d'aigua en sector alimentari, a través de tecnologia digital que avui ens permet tindre no un control en un moment donat fent una analítica, sinó en continu. No? Aquest tipus de projectes d'I+D jo crec que són els que permeten també donar aquesta tranquil·litat al sector per poder impulsar temes d'estalvi d'aigua. I també treballar els temes de futur. Penseu que avui, o durant aquest període, ho explicava abans en Ramon, no? L'àrea metropolitana de Barcelona ha estirat especialment de la desalació i de l'aigua regenerada a través de la reutilització indirecta potable del riu Llobregat, és a dir, l'aigua de la depuradora amb un tractament terciari la impulsem al riu Llobregat, del riu Llobregat al cap de relativament poc entra la potabilitzadora, que és el que ens permet la legislació europea. Per tant, tot allò que aboquem des de la indústria al riu és més important que mai i s'han analitzat més de 300 contaminants. Això es va fer des del 2018-19 fins ara, abans del període de sequera. És molt important treballar amb la indústria
perquè siguin conscients de què estan abocant, que potser és legal el que estan abocant, però que en un procés en el que estem regenerant l'aigua tindrà una importància cabdal i per tant haurem de ser encara més exigents. No? Llavors, aquest tipus de projectes també són importants. I acabo amb un tema que pot semblar anecdòtic, però per mi no ho és, que és el de petjada hídrica. Hem treballat molts projectes de petjada hídrica, sobretot en sectors que tenen B2C, molta proximitat a client final. Ho hem fet amb el sector del vi, amb el sector càrnic, ara ho estem fent amb el sector cosmètic, un sector que està amoïnat sobre quin és el seu impacte ambiental, perquè sap que el seu client és molt sensible, de vegades és més exigent, a vegades que inclús algunes legislacions, perquè pot prendre decisions en base a aquell que li sembli doncs, que és més coherent amb el que són els seus valors. No? Aquestes eines de petjada hídrica, és a dir, que mesuren no només el teu consum d'aigua com a indústria, sinó de tots els teus proveïdors, de tots els teus processos, jo crec que obre els ulls a molts sectors a donar-se del seu veritable impacte, d'allà on poden fer actuacions que tenen major rellevància i també comparar-se entre ells. Empreses que s'assemblen molt amb petjades hídriques que potser en algun cas dupliquen. Què és el que estan fent diferent un de l'altre? No? Jo crec que aquest tipus de projectes són dels que estem contents perquè estem ajudant a sectors. I dic la indústria perquè la indústria és un sector habitualment que el tema del control, de l'eficiència, ho porten al seu ADN. Per tant, si els dones les eines, jo crec que s'hi pot fer molta feina per a contribuir a que sigui més resilient i en definitiva més competitiu. Molt interessant això de la petjada hídrica i l'exemple d'abans, que és una mica el que ens parlava l'Alessandro, de aquesta connexió terra-mar, no? Total. Que jo en això li dic el turquesa, perquè és, jo dic que el CREAF connecta el verd amb el blau i que per tant treballem en ecologia turquesa. Turquesa és el color de l'aigua regenerada, aquest color lila no el verd que es fa servir. I en això, Alessandro, jo et volia preguntar si ens pots il·lustrar alguns exemples concrets o iniciatives que des de MedWaves abordin aquests desafiaments relacionats amb l'aigua a la regió mediterrània. I tant. En primer lloc, dir que l'economia circular com un nou concepte capaç també de regenerar recursos, estalviar recursos, reutilitzar recursos, crea una sèrie de beneficis evidents i necessita una governança, no? per gestionar tot aquest procés. Més quan parlem de processos que tenen interdependència, interconnexió a nivell regional. En aquest sentit, repeteixo, la nostra petita contribució dins del marc de la Convenció de Barcelona s'expressa attraverso una serie di accions com ara al Pla d'Acció Regional per al Consum i la Producció Sostenible i a partir d'ahí nosaltres intentem fer accions concretes sobretot per posar en connexió aquest nivell macro amb nivells més micro, no? Generar evidència de quel canvi, d'aquesta transformació radical del sistema de producció i consum és necessari i és possible. Ho fem, per exemple, posant en relació diversos marcos de governança regional, com per exemple la Convenció de Estocolmo, que és una convenció molt específica que s'ocupa de la prevenció dels casos diuen POPs, Persistent Organic Pollutants, evitant, estudiant, analitzant i proposant alternatives perquè aquests tòxics químics acabin a contaminar les aigües, evidentment, en les zones costaneres. És un programa molt interessant que es diu Med Program, finançat per la Global Environment Facility, que ara mateix s'implementa a 9 països, amb un consorci amplíssim, des de UNEMAP fins a UNESCO, passant per EIB i EBRD, l'importància de tenir aquestes institucions financeres regionals i globals a dins d'aquest projecte també, però també amb assistència tècnica directa als estats, no? A les parts contractants de la Convenció de Barcelona, mencionar el WES, el Water Environmental Support Scheme, que està finançat per l'Unió Europea i que és un programa també molt ampli i que permet insertar les qüestions relacionades al canvi climàtic, a la producció, al consum sostenible, con l'estalvi de recursos hídrics, però també el nivell micro és important posar in evidenza, io credo. Bueno, qui tenim rappresentant dal NextMed, dal passato EnisiBCMed, che ens ha finançat progetti come il RESET, un progetto di capitalizzazione, on hem pogut treballar direttamente amb startups, amb emprenedors, in tema di innovazione frugal, però també in tema di innovazione més tecnologica, on els beneficis per la gestione efficiente dels recursos hídrics és evident. Dos exemples i termino. Al Politécnic d'Hebron, que incuba
una jove estudiant, unes joves estudiant per fer un projecte que es diu Waste to Waste, una empresa de fet, i que treballa amb el reciclatge del byproducts de la indústria palestina de la pedra per crear filtres que permetin regenerar l'aigua utilitzat per al districte que treballa la pell, del tèxtil. O encara Rewet, un altre projecte que intenta evitar l'evotranspiració a la plantació de la palma de dàtil, que és evidentment sempre més important dins de l'economia de subsistència d'aquests països. O Irwise, una start-up que hem recentment premat amb el nostre Women Award, que s'ocupa d'aplicar agricultura de precisió a Tunisia a través de models d'integració d'intel·ligència artificial. El problema principal és posar a escala totes aquestes experiències, evidentment això ja s'ha evidenciat, i fer-ho també amb un, crec que amb un enfocament de transició justa a l'economia circular. O sigui, hem de posar al centre l'evidència que hi ha part de la regió mediterrània que són més vulnerables, que també, com ha dit el director de prima, no? que proveixen recursos tenint evidentment les conseqüències pitjors d'aquest que són el canvi climàtic. Repeteixo, això posa una qüestió de justícia social i de justícia mediambiental que evidentment a dins d'aquest marc de governança s'han de resoldre. S'han de resoldre pensant en mecanismes de finançament globalment més capaços d'atendre aquestes necessitats i probablement mecanisme de compensació a dins de sector privat-privat, sector públic-privat i evidentment entre estats. La transferència, no, que parlàvem abans, i també, no, aquests nivells de governança, i en això torno cap a tu, Maria, no, perquè bueno, la macroregió mediterrània, no? I llavors parlem de cooperació entre regions i parlem de governança i d'innovació a dins de la governança, no? I llavors, doncs, quin rol juga la qüestió de l'aigua dins d'una futura macroregió mediterrània? La resposta curta, sí, no sé si em sentiu bé, perdó, és que tinc una mica problema. La resposta curta és que l'aigua tindria un paper clau i fonamental dins una futura macroregió mediterrània. Ahir ja alguns ponents apuntaven algunes característiques o què és una macroregió, però potser per l'audiència que no estigui familiaritzada, molt senzillament simplement és un marc de cooperació integrat aprovat o que ve mandat la seva aprovació a partir del Consell Europeu i que permet que els països i territoris, per tant també ciutats i regions, d'una zona geogràfica concreta, en aquest cas el Mediterrani, entès en un sentit ample, nord i sud, i és important recalcar això també, puguin cooperar, fer feina conjuntament per resoldre desafiaments, reptes que són compartits. Per tant, diguéssim que l'objectiu final d'aquesta macroregió seria posar en comú recursos econòmics, però també coordinar esforços polítiques per tal de millorar la cohesió territorial, econòmica i social d'aquesta àrea geogràfica en concret. Com apuntaves, estem parlant sempre d'una futura macroregió mediterrània perquè no existeix encara, però és una reivindicació, jo diré que aviat podrem dir històrica, de les regions mediterrànies i no només de les regions, com apuntava ahir François Alfonsi, és també hi ha pronunciaments a favor de part del Parlament Europeu amb un informe que ell mateix va dirigir, hi ha pronunciaments del Comitè de Regions, hi ha informes també positius en aquest sentit de part del Economic Social Committee. Per tant, és una reivindicació que a poc va sumant més actors de l'ecosistema mediterrani. Dit això, tenim experiències d'altres zones i considerem que seria un instrument molt important subratllar, això també es subratllava per altres ponents ahir, per col·laborar entre la riba nord i la riba sud en reptes compartits. Per tant, quan anem a la qüestió de l'aigua, es considera que efectivament l'escala mediterrània és una escala molt pertinent per tractar la qüestió de la gestió de l'aigua, ja que els territoris mediterranis comparteixen una mateixa situació climàtica i uns reptes comuns, que com deia és l'objectiu d'una macroregió, poder atacar directament aquests reptes comuns de manera integrada i compartida. Un dels reptes seria, per exemple, l'escassetat dels recursos hídrics, com venim repetint. Per tant, la macroregió ens permetria tenir una visió molt més integrada, una coordinació a nivell de conca, i un mateix, diguéssim, paraigües estratègics que poguéssim, amb el qual poguéssim augmentar l'eficàcia de les actuacions. Ara, de fet, els darrers mesos, les regions mediterrànies han desenvolupat de manera pionera, diria, una primera proposta de pla d'acció per a una futura macroregió
De fet, un procés que ha estat liderat per Catalunya i s'ha fet col·laborativament amb altres regions, i on s'han identificat els objectius, les prioritats temàtiques, on una dinàmica de cooperació macroregional podria tenir major valor afegit. I de fet, la gestió de l'aigua i la lluita contra la desertificació ha estat evidentment identificat com un dels focus temàtics on aquesta macroregió podria tenir major valor afegit. Per què? Quan vàrem fer aquest pla d'acció, el primer pas que vam fer va ser identificar prioritats convergents, a quins àmbits temàtics diferents iniciatives, estratègies de la Mediterrània estaven dedicant més esforços, i vàrem veure que de fet la gestió de l'aigua és una d'aquestes prioritats convergents. Sabem que moltes iniciatives a nivell mediterrani i europeu estan ja treballant en aquesta temàtica, i sense voler per suposat desmereixer aquestes iniciatives que tenen també el seu mèrit i el seu èxit, és evident que encara necessitem resultats més tangibles i més sostenibles per pal·liar reptes com l'escassetat dels recursos hídrics. Per tant, el que pensem és que una cooperació integrada i reforçada que ens permeti connectar aquestes diferents iniciatives que existeixen ja a nivell de conca podria permetre una actuació més eficaç i més eficient per resoldre aquest repte. Més concretament, coses que les regions mediterrànies pensen que una futura macroregió mediterrània podria afegir o donar com valor afegit a la qüestió de l'aigua. Primer de tot, desenvolupar un sistema o un mecanisme a escala mediterrània, també incloent el sud, insistes, per compartir bones pràctiques i lliçons apreses sobre el terreny. Però una altra cosa que sembla molt important i que crec que és un punt compartit també amb altres ponents, perquè parlem molt de transferència, podria ser un instrument que ens permetés millorar la transferència de tecnologies i d'innovacions excel·lents des de la ciència a les polítiques públiques, que és encara un lloc on veiem una mica de gap, una mica de buit, ho recalcàveu diferents entre els altres, i jo crec que, a més, no ho he pogut recalcar massa abans i tenim poc temps, però és evident que les autoritats públiques regionals i locals tenen competències molt importants en la gestió integrada i sostenible de l'aigua, i per tant necessitem desenvolupar un programa de capacitació de treballadors públics al nivell regional i local, poder que fer veritablement una realitat de la transferència de tot el coneixement, tecnologia i excel·lència innovadora que existeix a les polítiques públiques. Per tant, creiem que la macroregió seria un instrument que facilitaria aquest procés, tenint en compte de nou la cooperació entre el nord i el sud. Bueno, si hi ha una cosa que ens queda clar després d'aquest panel, no, és que a part de compartir dieta mediterrània, també tenim aquesta entitat climàtica comuna, i que en aquest cas concret, no, és aquest recurs hídric que hem d'aprendre a gestionar d'una manera més sostenible i més justa, no? Llavors, només per recapitular, a mi em sembla que el que heu dit és les bones pràctiques de gestió dels recursos hídrics, no? Han d'incloure col·laboració i cooperació entre regions, entre sectors i entre institucions també, que ha d'haver-hi una transferència, no? Des del CREAF tenim una estratègia mediterrània, que li diem CREAF, i nosaltres li diem a l'experiència, li diem Science for Science, Science for Policy and Science for Business, perquè aquesta transferència ha de tocar polítiques públiques, però de tocar el sector privat, i també ha d'haver-hi també aquesta col·laboració cap als sectors científics, no? I per sobre de tot li hem de posar el paraigües de la justícia social. I jo crec que amb això, ara pregunto, miro així una mica als organitzadors per saber si em donen 3 minuts perquè hi hagi preguntes. Un minut, bueno, va, un minut, lo tomo. Una pregunta, algú té una pregunta del públic? No hi ha cap pregunta? Ho he fet superbé. Llavors, tancaria aquí. Felicitats als ponents i vull dir... Moltes gràcies i... Ximpon.